Bona nit, per cert. Ara vaig a rentar dents un moment. Hola, Miqui, ara quan saps directe, ara que haig de sopar. Ahir ja em vas fer enfadar dient que no cantaves perquè ja era jo. Good evening, my friends. Bona nit, Matri. Ah, m'he d'anar a rentar les dents. Miqui, tens temps de sopar mentre no rento les dents? Jo crec que sí. Volia començar abans, Miqui, però he tingut un problema. Després us ho explico. Quan haguem començat una mica el directe, us explico el meu problema. O sigui, estic molt trist ara mateix. Estic completament destrossat. I no estic fent broma. Estic molt trist. Va, fi, vaig a rentar dents.
nit. Bona nit, aviam. Jo encara no m'he posat al dia amb l'episodi d'ahir. Ah, val, Matri, ara t'ho explico. Bona nit, ei! Nova sub, gràcies. Soli Ram, collons. Ojo directito, diu en Blacksat. Bona nit, bona nit. Hola a tothom. En fi, he arreglat tant com he pogut. O sigui, ara se'n veu gran, es veu bé l'escut tot. Que l'altre dia... És això, se'm va canviar l'angle de la càmera. Aquí es veu una mica més gran, m'agrada. Saps? Podem lluir samarretes. Avui m'he posat la d'Argentina. És que he fet una vídeo trucada amb uns amics del canal. Vaja, el meu amic argentí i el meu amic sevillà. Que amb tot el tema del FIFA i tal, de tant en tant parlem, i avui teníem una estona i hem dit, doncs va, veiem-nos les cares una estoneta. I al cap de sortir de dutxa he dit, què em poso? Doncs em poso una samarreta d'Argentina. En fi, centrem-nos una mica, afluixo una mica la música, potser. El Matri diu que encara s'ha posat el dia amb el directe d'ahir, doncs ara us explico una mica com ens hem quedat. Aquí veieu que Suzuki va fer un hat-trick en l'últim partit. No sé si expliquen... No, ja no es veu la notícia. Doncs Suzuki va fer un hat-trick en l'últim partit i va fer 4 gols en el penúltim partit. Si anem aquí al calendari, veureu que el nostre japonès preferit se posa les piles. 3-1 amb hat-trick de Suzuki, 1-4 amb pòquer de Suzuki. I en el mes anterior havíem guanyat 2-0. Vam guanyar penals en el Petr Buruf a la Copa. Ara us ensenyo... La Copa és la Carabao, eh? També havíem començat empatant a 2, abans hem guanyat el Morecambe 3-1, i crec que el primer partit és el 2-0 contra el Brentford aquest, no sé quin cony d'equip deu ser. Jo realment ahir va anar molt bé, excepte l'empat, no? Això fa que seguim primers a la Lliga, líders amb 41 punts, un punt més que el Rotherham, que és un dels 3 equips que ens ha guanyat. El Sunderland... ja el tenim a 5 punts, no? 36 més 5, 41. Per tant, jo crec que l'ascens directe, que és aquesta primera o segona posició, la podem tenir bastant assegurada. Com a mínim, l'ascens de playoff ja està claríssim, perquè mira, fins als 29 punts, o sigui, de la sisena posició no baixem ni de conya, però és que l'objectiu és quedar primer. Vull dir, com a molt, si tenim un problema, doncs que quedem segons, però que hem de poder pujar. Que ara ja estem a tope, sí, sí, Matri, i que és això, que Suzuki s'ha posat les piles. Llàstima que no es posés les piles a la puta Papa John's en aquell 0-0 contra el... Merda, m'he equivocat de botó, un moment. Aquí, coi, ara. El 0-0 contra el Hartlepool em va rebentar, o sigui, si haguéssim guanyat, ja haguéssim estat classificats, perquè haguéssim tingut 3 punts com l'Eastwich després empatant contra el Hartlepool en tenia 4, i el Hartlepool n'hagués sumat un i no 2. És que és tristíssim. És tristíssim, haguéssim hagut de passar amb un trist gol contra el Hartlepool, 12 xuts contra el Cué de la quarta divisió. Un havia d'entrar, i no, no va entrar. Així que ens quedem fora de... O sigui, és que hi ha molts equips, aviam, hi ha molts equips, o sigui, és difícil guanyar-la perquè hi ha molts equips, però, hòstia puta, passarà la fase de grups, és que... No pot ser que anant primers a la tercera divisió empatem a 0 fent 12 xuts contra el Cué de quarta, o sigui, em rebenta. Però bé, almenys seguim vius a la Carabao. Té pinta que no seguirem vius gaire més, perquè aquí vam poder guanyar el Petr Buruf, com us dic, que és un equip de segona, a penals, i ara ens ha tocat el puto Liverpool. O sigui, Liverpool-Cheltenham, un equip de tercera, vale, Chelsea-Arsenal, Aston Villa-Leicester i West Ham-United. És que si passem, anem a semis, és molt difícil, per no dir impossible. I després la Emirates, no sé si ja l'estàvem jugant. Mira, vale, vam superar la ronda 1, no recordo ni contra... No la vam jugar a la ronda 1, doncs no la vam jugar. Entrem a la ronda 2, o sigui, la ronda 1 la juguen equips de quarta, i després a la ronda 2 ens ha tocat el Mansfield, que aquest partit potser sí que arriba a fer-lo bull, hòstia, hi ha molts equips. Doncs, en fi, tornem aquí al calendari. Comencem amb 2 partits de Lliga, vale, aquest és el Bolton, equip que pot ser perillós. I després ja ve el partit de Copa, doncs sí, avui veurem el partit de FA Cup, i no sé si tindrem temps d'arribar al partit del Liverpool, si no ja ho deixem pel proper dia. Llavors, anem a continuar i anem avançant. A mi no m'agrada el Rotolori amb el Colchester i l'he tornat a començar amb un altre equip, el Port Vale. Sembla que ara molt millor. Vale, vale, vale. És que quan t'has viciat molt amb un equip i has vist totes aquestes divisions amb un club i tal, ara se't pots fer molt pesat o molt llarg amb un altre club si no et surt tal com tu esperes o tal com era amb l'altre. És molt frustrant per això haver perdut tot el progrés, Matri. O sigui, va ser una putada el que et va passar. En fi, Mail, Suzuki, List, Juice, Harley, Wright. Vale,
El Polo l'hem de fer jugar, que si no se'ns enfada. Després el Davinson és clarament titular, em sap greu Wright. Em sap greu Ramsey, però agafo Wright. Em sap greu Wright, però agafo el d'allò. I l'Etete va marcar l'altre dia, és veritat. Bueno, va, descansa el Mell, que de fet no ha descansat mai, fem jugar al Lloyd. Vale. Llavors, així em puc petar l'Etete i agafem el Mell de possible davanter suplent. Vale, perfecte. Perfecte. I el Williams pel Hutchinson, ja està, surto amb això. O sigui, això ara mateix és un equipàs. No, però capital Raglan, sí, el capital Raglan, exacte, el segon capital és el Davidson. Ah, primer capital, Davidson, tio. En cau de puta mare i té lo de... O sigui, aquest no ho té, no? Aviam. No ho té. I en canvi aquest sí que té lideratge. Per tant, sí, claríssim, li poso... Vale. Doncs ja he fet el primer partit. Ojo, que tenen O'Keefe. En cau bé aquest home. Ai, tenen un Lloyd com nosaltres. Carallol. Carallol és com un insult... No. En fi. Ei, Harely, bona nit. I què dius tu per aquí? Si una putada grossa, sí, és que matri. Però vaig provar en Colchester i no em sembla còmode l'equip. És que això passa. N'he tirat un altre, em sembla molt millor. Jornada 15 i líder. Vale. Aquí passo, diu el Mironet. Home, estem a tercera divisió, miro. Però és el que deia l'altre dia. Hem començat una sèrie amb una entrenadora, amb la Tina Cavelot. És dels Estats Units, però el cognom és català, o sigui, el seu avi era català i va anar als Estats Units. Llavors, de Cavallot, ara la pronúncia ja és Cavelot. I res, volem ser la primera dona que guanya la Champions, la primera dona entrenadora que guanya la Champions, però per fer-ho no podíem començar ja amb un equip supertop, perquè és molt estrany que en el futbol actual, el futbol masculí, que és un món de polles, i això vol dir tot el que vol dir, li donin un equip supertop ja a una dona, i per tant ens ho volem currar, volem fer el nostre camí des de sota, i ens semblava que la tercera divisió anglesa podia ser un equip guai, i el Cheltenham tenia un escut molt maco, i fliparies amb el FIFA de PS5, segur, miro. Aviam l'any que ve la idea ja seria aquesta. Aquest any, amb tot el tema que hi havia del Clubs Pro i tot plegat, inicialment era aquella la idea, doncs que tot el tema Clubs Pro seguia en PS4, doncs tema existències, era tan difícil d'aconseguir-la així, doncs en lloc de comprar-te la PS5 i fer Play 4, Play 5 per d'allò, tira un altre any de Play 4. Però sí, segur que mola molt, que hi ha algunes animacions noves que han de molar molt. Però bé, de moment aquí, tant amb el Saint Etienne com ara amb la Tina, ens ho estem passant bé. Estem guanyant, tot i que el FIFA també em puteja molt, perquè l'altre dia és això, o sigui, ens hem eliminat de la Papa John's, que és la copa que juguen els de tercera i quarta divisió. No hem passat de la fase de grups quan som el millor equip de tercera i vam empatar a 0 fent 12 xuts i fallant un penal contra el QE de quarta. O sigui, quan el FIFA no vol que guanyis, no guanyes, Mironet. I això és així, crec que a la Play 4 i a la Play 5. Jo tinc la Play 5 i a Mironet té raó, res a veure. Ja, si tinc moltes ganes de provar-la, l'any que ve jo crec que és la inversió que també tocarà fer. Però res, més que res això, aquest any... Hola, ei, Jogo, bona nit! Heu vist això de BPT? Què és el de BPT? BPT. Em sona molt el de BPT. Ah, sí! El programa aquest... No l'he mirat al final. O sigui, sí, ara quan m'has dit les sigles m'he quedat, què? Però sí, i tant. El porter es diu Pitu Hype. Sí, Mironet, és el jugador mecenes del Pitu. És el jugador mecenes del Pitu. Ai, encara no es pot fer repetició, espera. Que te l'ensenyo, un moment, mira. La passo, clac, ja està. T'ensenyo el Pitu Hype. Merda, encara no es pot fer... Tiqui, si corro i la passo, ara ja sí. Ja puc fer repetició? Vale, fantàstic. Mira, Mironet, o sigui, em va... No, enrere, FIFA. Vull seleccionar el Miro... Hola, em pots posar el Pitu Hype ja? Hola. Li està costant, Vale, ara. Mira-la. És meravellós, o sigui, Mironet, és brutal, em va quedar de puta mare, és que és completament nenuco. És completament nenuco. I el vaig fer de Brunell, o sigui, se suposa que els ninos els fan allà a la Xina i tal, però ja tenia dos jugadors mecenes xinesos, no el podia fer de Taekwondo, que crec que m'havia dit, i vaig dir, doncs el fem de Brunell. És superèpic, sí, exacte. És un programa nou de Twitch de creadors en català, sí, Jogo, una mica amb el pretext de trobar l'amor. L'he vist, o sigui, no he vist el programa, ho he seguit per Twitter. Hauré de mirar què tal ha anat. Llavors, uneixen una mica una cosa transversal, no? Surt gent de TikTok, gent de Twitch, gent de YouTube, i els foten allà una mica
a parlar entenc i a, aviam si, si hi ha una mica de cuqueteig i coses així. En fi, estic molt orgullós de com em va quedar. O sigui, és que és molt nenuco. és meravellós. Doncs sí, sí, sí. A més, a Mironet, el Pito Hype, evidentment, com que és un nino, em va demanar que fos molt baixet i l'he fet el porter més baix del joc, o sigui, 1,74 m. Però a canvi, és el jugador que salta més del joc, salta igual que Cristiano, 95 de salt, i és el porter més ràpid també, 67 de velocitat. I és realment a la que millori una mica parades, perquè el fill de puta no bloca res, o sigui, tot ho atrapa en 3 temps. I... realment, no va malament, però clar, és que és molt baixet. Què dius, aviam? Jo ara tinc un mode carrera amb l'Andorra del Piqué per fer la gràcia. Ja vaig per la quarta temporada. Bé, bé, Janeli, així m'agrada. És un Among Us, amor o traïció? Sí, o sigui, alguna... Però realment juguen a l'Among Us, a amor o traïció, o és basat en... Perquè, o sigui, vaig veure els primers vídeos, els últims ja no, perquè ho han anat fent com en comptagotes, tota la informació que anaven traient, i llavors alguna cosa m'he perdut. Però sí que ho estava seguint, ja miraré. Ui, el sol, entradeta... Vale, a l'extrem, torna a la banda, no, mira, al dins, gires, que ve Suzuki, ai, em faltava un gir només, vale, la tornem a tenir, Harley enrere, que raro, ve Suzuki, i, ai, m'ha quedat molt curteta, he vist el porter que feia la passa endavant, doncs, primer intent de Suzuki, que Suzuki s'ha posat les piles, ha fet 4 i 3 gols en els últims dos partits, perquè vam veure que el rècord de la competició són 55 gols, que no sé quin motivat va fotre 55 gols a tercera divisió, em sembla una puta barbaritat. Que un sol jugador faci 55 gols em sembla escandalós. I l'objectiu, evidentment, és superar-ho. Mira-la, Suzuki de cap? No, la treu la defensa. Però, o sigui, em sembla barbaríssim. Sí, 55 gols en una temporada només a la Lliga, d'acord, que són molts partits, perquè realment, si són 24 equips, 23 per 2, 46. Són 55 gols en 46 partits, i potser compta el playoff, perquè potser és un equip que va anar, no va acabar primer i va jugar partits de playoff, llavors potser són 48 partits, però em sembla igualment unes xifres increïbles. Bé, Suzuki que gira... Ai, què fa la defensa? Mare meva, que motivats. Ens la quedem. Vale, que ciència, no hi ha pressa. Jo i tant davant. Suzuki. I l'extrem, hòstia, de bo no passa aquesta pilota, Davidson. Ai. Merda. Ah, sí, Mironet, tu que ets nou, mira, perdona, pausa l'altre cop. Els altres fitxatges, evidentment, o sigui, em van demanar japonesos, perquè els callen bé els japonesos. Llavors, com que l'equip teníem el Harley, ens va semblar que podíem fer la parelleta. I ara tenim el Harley Davidson. I com que la cosa anava de motos, vam acabar fitxant a Suzuki, que és boníssim. El tio, jo pensava que no el podria fitxar, perquè és molt difícil fitxar jugadors per tercera divisió, quan tal. Però és un jugador que estava a Bèlgica, a la realitat, semblava, després de fer-ho molt bé, va fotre com 17 gols fa un any, semblava que aniria un equip més gran, no el van deixar marxar, i ara el tio ha tornat a Japó, i ara, com que estava al Japó, dic, doncs de Japó, tercera divisió anglesa, si fa no fa, ja ha volgut venir. I de regal ha vingut Koike, que no té nom de moto, però té una moto, o sigui, mira, 89 de velocitat en comparació a 72, va molt bé. I després també la cosa va de pintors, tenim el Pollock i tenim el Williams Turner, que a més nosaltres que ens diem Tina Turner, llavors tot plegat, feia gràcia. També hi ha el Lloig, que també és una mica nom de pintor. Està ben trobat l'equip, realment hem fet aquí un bon grup. Hola, Miki, un altre cop. Ei, Joel, també, bona nit. Basat en Among Us, hi ha un pretendent i uns quants candidats. Ella va triant i quan elimina el candidat diu si s'ha presentat per amor o per interès. Ah, vale. Doncs ja li faré una mirada. Quina política de fitxatges hi ha? Jareli, l'acabo d'explicar. Aquesta és la... O sigui, bàsicament hem fitxat per nom. O sigui, en aquest mode carrera us he deixat triar bastant a vosaltres, fent servir els punts de canal i fent servir enquestes. Llavors sí que el porter no podíem fitxar el que volia, i aquest, com que era molt dolent perquè estava a la Lliga d'Índia, em semblava que sí que el podia fitxar, i a més així, a tercera divisió, un jugador mecenes, això, saps? Tenia sentit. Després també he fitxat a Dedalus com a jugador mecenes, perquè estava un central bo, però realment el Pollock ja el tenia a l'equip i vam dir anem a fitxar pintors. Llavors el Williams el tenia i a canvi vam fitxar el Turner, que és dolentíssim! Però em van demanar que fitxés un Turner i feia gràcia tenir de lateral esquerre el Williams i de lateral dret el Turner.
però era molt dolent, llavors n'estava un altre lateral i per això va venir el Koike, que em van dir, vull un japonès. I després també vam fer això del Suzuki. I l'altre fitxatge que hem fet és l'Elaya Just, que me'l va demanar el Miki. No tinc clara si sabia o no sabia que és l'únic jugador o el primer, perquè crec que n'hi ha hagut un altre ara, el primer futbolista que va fer pública la seva homosexualitat, el primer futbolista recentment i en una lliga més o menys d'elit, però aviam, és la lliga d'Austràlia, o sigui, elit d'aquella manera. Llavors aquí vam obrir també un debat dient, aviam quan aconseguim que finalment hi hagi jugadors que reben, siguin top, que segur que n'hi ha que ho són i que puguin expressar-ho, que no sigui un problema, que es pugui normalitzar. Però és el que dèiem, que encara estem molt enrere en aquest món de polles que és el futbol, i l'afició, s'han dit coses molt lletges als aficionats quan sospiten que un jugador ho és, que sobre, o sigui, que més sospitar, és que totes aquestes paraules estan molt malament. Doncs insulten, dient maricón, tot plegat. O sigui, si un jugador realment ho és que l'afició li fot la creu perquè són subnormals. Després, els companys de vestuari segur que diuen, jo no sóc homofòbic, però a mi que no es dutxin amb mi, coses d'aquestes, saps? Segur que es diria. Llavors, després, tot el tema sponsors o publicitat i tal, ara mateix, fer d'abanderat de la causa, quan el que ell vol fer és jugar a futbol, si li fa perdre patrocinadors, és que pot no voler-ho fer, perquè és que no és el que li hauria de tocar, no? Llavors, algun dia, Suzuki! Vale, primer gol de Suzuki. Algun dia, fer d'abanderat de la causa, com passa allà en la música i altres àmbits, et farà guanyar molts seguidors. Fins que no vegin que això pot ser així també en el futbol, els futbolistes ho hauran de viure d'amagat, que és una cosa que em sembla lamentable, però jo puc entendre que si a ells els paguen per jugar a futbol i no per fer això, com que la seva condició ha de ser igual dins del camp, no ho diguin per no tenir problemes. És una merda viure amagat, però, o sigui, si realment tot l'ambient és negatiu, jo entenc que es protegeixin. Però clar, hem de treballar perquè puguin dir-ho, no? I res, que... Ai, que la passa cap on no toca. Que l'Elaya ha sigut un dels primers que ho ha fet públic i ens va semblar que l'havíem de fitxar. Molt top, la política de fitxatge d'aquest club és brillant. Bé, així m'agrada que el jogo... Ai, un moment, no, que no puc llegir tota l'hora. Pitu? Vale, bé, pitu. Un dia has de fer un equip d'escartes del Barça. És una molt bona opció. El que va fer el vídeo dient que era homosexual no era un altre. L'Elaya és un d'ells, que de fet és el que el Barça va fer una publicació. I després hi ha un lateral esquerre, australià també, aquest és de Nova Zelanda. Doncs hi ha un australià, però que el FIFA ens deia que era massa important pel seu equip i no ens el volia vendre. També vam intentar comprar-lo i no vam poder fer-ho. Obre-la. Vale, Lloyd. Ai, porter! Llàstima. Aquí heu cantat el gol. Per cert, heu vist el magnífic anunci de la dama? Sí, jugant al paralògic amb el Tuti. M'ha agradat el tema aquell. Jo no sé si el que et vaig dir és gay, la veritat, però... No, sí. O sigui, l'Elaya... Sí que... Aviam, l'Elaya just. Poso pausa, un moment. O sigui, sí. Perquè va sortir la notícia. Aviam. Sí, jo me'n recordo que el nom va sortir per això. Bueno, espera un moment. Bueno, és que ara ves tu i trobo la notícia, però jo crec que sí, eh? Que era ell, perquè és que me'n recordo que va sortir la notícia amb el Barça i tot, i després hi ha l'altre. Però sí, vaja. Jo em veu dir que el fitxés i el vaig fitxar. Jo vaig buscar a Google jugadors recomanats, però jo crec que el deurien recomanar per això, eh? No sé, però bé. Jo diria que sí, o sigui... Suzuki no se'm seleccionarà. Ah. Però vaja, que... La idea era fitxar els que em diguéssiu, me'l vas demanar fent servir els punts del canal i per tant jo l'havia de fitxar. No, que curteta! Oh. Aguantes. A mi em sonava que sí que és el que ho era i que ho havia dit, però vaja, és que si no és ell és igual. Vale, list. Que malament. Me cago en dena. Vale, hauríem de fer mitja part. Ara només et falta algun jugador que hagi patit insults racistes en ple partit i 100% inclusius. Ja, és veritat. Creieu que la demanirà bé el Barça? Jareli, no ho sé.
Intentem fitxar Balotelli, Matri. Dani Alves, que li van tirar el plàtan. Hòstia puta, és que Déu-n'hi-do, eh? Però clar, o sigui, en el moment en què et treuen el tap de l'ampolla, perquè no tiris l'ampolla sencera, però després hi ha gent tirant encenedors que fan mal igual, entren pals d'escombra, com a dia del Betis, que potser no pel davant de risc, no ho sé, però després la gent tira plàtans, o sigui, estem bojos, per què? Per què tireu coses? És que clar, després no deixen entrar una puta ampolla d'aigua quan tu només tens set, i després hi ha gent tirant plàtans, dius, i això, és que no sé, és delictiu. Imbècils, la veritat. Vale, obre la Pollock. Vale? Molt bé. Ah, quedarà molt curta. Doncs, com crec que anirà dama? Jo ho he dit ja per Twitter i per tot arreu i fa molts anys que ho dic. A mi a dama em flipava. Jo, el meu primer compte de Twitter, a la descripció dèiem que eren fanboys de dama, un amic i jo. Perquè ens queia molt bé i ens molava molt i volíem que arribés al primer equip. I realment, va entrar en dinàmica i tal, i molava, vale, pilota per Suzuki. Ah, puto defensa. I ens molava molt, però jo en aquell moment ja ho deia, dic, aviam, ets extrem, només tens una cama perquè és molt dolent amb l'esquerra. I no només ets extrem amb una sola cama i que per tant només pots jugar a la puta dreta, sinó que a la dreta hi juga Messi. El Barça en aquell moment, Alves ja tenia una edat gairebé, no? Hòstia, no eren 38 com ara, però tenia una edat. Dius, què tal si amb lo ràpid que ets millores una mica defensivament i et converteixen en lateral, perquè és que pot ser un lateral llarg de recorregut ofensiu molt interessant. Jo en aquell moment ja és el que parlava amb el meu col·lega i el tio defensivament no... Ai, Suzuki! Defensivament no vam veure que millorés una merda i ara amb els Wolves ha fet de carriler, però carriler ofensiu en defensa de 3 i no és lateral. I les condicions físiques les tenia i realment, tenint en compte que no és ambidextre ni històries, és que li podria anar molt bé pel seu futbol. Mira-la! Oh! Sí, jo crec que de lateral no defensa prou bé, llavors defensivament només en dos centrals serà un patir, però en defensa de 3 ho ha fet i com que d'extrem, és el que us dic, que el veig poc ambidextre i poc hàbil sense molt despatx, no m'acaba d'agradar. Crec que amb defensa de 3, que el Xavi amb el que veu que té l'equip, doncs li està funcionant, crec que aquí sí que pot sumar per això, o sigui, estic molt d'acord amb el que deia no! Pal, traieu-la! No! Vitu! Molt bé! Mare meva, el refusa el defensa, refusa bé, fill meu, o sigui, l'ha refusat dins de l'àrea. Molt bé, Pitu, quina mà, Salvador Pitu, hòstia, uff. Molt dolent, què passa? Jo vaig fitxar Kim Fiu aquell que em fotia 100 quilos. Home, la Kim Fiu és un clàssic, jo ja el vaig provar quan vaig fer la sèrie amb el White Combi. D'extrem també, quin seria el teu 11 inicial? Sí, jo d'extrem no l'acabo de veure, és el que dic, Matri. Què dius, Mironet? Estan mirant el partit i oh my god, ah, el Girona. Hòstia, però el Girona molt dolent, però ho estaven fent molt bé i porten 3 partits que els estaven donant gols per uns fora de jocs, que mires la repetició i dius quin framer ha agafat aquí i quina banda... O sigui, d'acord, el fora de joc... No... Vale, Pitu. Hòstia, veus? Sempre en dos temps, Mironet. Quina jugada s'aportaràs? Ja, jogo. Doncs el que deia, el Girona, els 3 partits que últims li han donat un gol per fora de joc. I són fora de jocs molt justets. Que jo, o sigui, la pregunta és, el fora de joc té unes normes, vale? Si estàs més avançat, bla, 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 és fora de joc. Però aquesta norma existeix perquè el davanter no tregui avantatge amb la seva posició respecte a la defensa. I en aquests fora de jocs milimètrics que hauríem de veure aquest frame agafat, bla, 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 és tan dubtosa la foto, és tan dubtós l'avantatge que jo em pregunto, això és fora de joc? O sigui, té sentit pitar aquest fora de joc milimètric? Hòstia puta, si l'àrbitre l'assenyala, doncs, vale. Si ell no l'ha assenyalat, jo crec que aquí el VAR podria no entrar-hi. Bé, Suzuki, 0-2. Suzuki farà el seu tercer hat-trick seguit o què? Hola, Miki. Ei, Rafa, bona nit. Bona nit, Rafa, veig que tots us saludeu. La meva pregunta és aquesta, o sigui, a part d'això és el que el Girona ha jugat malament. Pot ser, no l'he vist, miro. Però, hòstia, jo no entenc que això pugui ser fora de joc quan és tan just que no hi ha avantatge físic. És que em sorprèn. Em sorprèn que aquesta norma, perquè, per exemple, a altres lligues no passa. O sigui, és això. Van dir que era a Holanda i crec que a Bèlgica també ho havien implementat. Que hi havia el fora de joc nivell 0. O sigui,
Que és, els tres fora de joc se l'han pitat al Girona, és fora de joc nivell 0. Si l'àrbitre el pita i ho és, doncs s'anul·la. Si l'àrbitre no el pita, el VAR ho revisa i veu que és fora de joc nivell 0, que és tan, tan absurd pitar aquest fora de joc perquè no hi ha avantatge, que l'àrbitre no l'ha vist, no l'ha pitat, es dona el gol. I això em sembla bé. No sé per què aquí fem la conya aquesta de les imatges milimètriques, agafant frames, fent línies amb angles, que mires l'espatlla, que de vegades l'espatlla comença aquí, de vegades comença aquí. No entenc que això, si això no afavoreix el futbol, no afavoreix la imatge del... No, la passis! No! No afavoreix la imatge del VAR, res. Llavors, hòstia, saps? I que el Girona porta 3 jornades així. El Girona estava en zona de playoff, ara acaba de sortir-ne. No interessa que el Girona pugi, no? Entenc, al final ens fan pensar això. Hòstia, és que és lleig pensar-ho, però és que ho sembla. Passa-la! Passa-la! Merda, Suzuki s'ha empatxat de pilota. Vale, la recuperem. Vale. Paciència, que Suzuki ha de fer el hat-trick. Bueno, parlant de paciència, la passa lamentablement malament al mig i la perdem. Merda, no hi haurà tercer hat-trick seguit a Suzuki? Vale, ve lateral. No! Ve defensa. Va, heu jugat molt bé, avui la porteria 0, sisplau. Vale. Mira. Vale. Suzuki! Entra. Entra, Suzuki. Enrere. Suzuki! No! Un altre intent, minut 88. Sí! Tercer hat-trick seguit a Suzuki! No volíeu que cantés? Doncs apa! I per què no has vist les fumades que fa dels àrbitres de tercera i quarta catalana on no hi ha línies? Buah, Matri, segur que allà passa de tot. Encara està playoff el Girona? Sí, però sisè, no? I depèn ja dels resultats dels altres, crec. Des de la grada veig millors fora dels socs que els de les línies, sí? Hola, Tau, no et llepis la puteta, carinyo. El teu llit fes el que vulguis, el meu poso jo les normes. M'encanta que pugin i em facis companyia, però no et llepis. El veieu, no? Avui el gos. Espera, si surto, sí. Mira. Que l'altre dia la càmera sortia a la puta cara. Ho diu el traductor? Què t'ha traduït, Miki? M'he perdut. Què t'ha traduït? Vale, va. Queda gol de fer un altre temps? Ai, no, l'està fent la paret, àrbitre, pita falta. Final. Final. I un altre hat-trick de Suzuki i ja m'han tres. De fet, pòquer, hat-trick i hat-trick. Suzuki porta ja 10 gols en 3 partits quan abans en portava 8 en tota la lliga. O sigui, està espavilant el nen. Has posat bé la càmera, pobra Dolors. Ai, coses que passen. Això que diu el Miki de has posat bé la càmera és cert. Tau, no et llepis. Hola, com estàs? Per què no et pots estar molt llit sense llepar-te? Si és que és moníssim, però es llepa. Aviam, és un gos, ho entenc. Però, hòstia... No sé, que ho faci el seu llit, no el meu, saps? Hi ha unes normes. Hi ha gent que no deixa pujar els gossos als seus llits. A mi això no m'importa. Però que no es llepi, ja està. 0-3, una altra vegada, Suzuki fent tots els gols de l'equip. Aquí teniu el tràiler. El tràiler de què? D'aquí poc hi haurà un joc que es dirà Arbitre Simulator en anglès i té molt bona pinta. Si vas al bar i tot... Hòstia! Això m'agrada bastant la idea. Jo dormo amb el meu gos, diu el Miki. Aquí teniu el tràiler, això és l'enllaç. Vale, després el miro, doncs. Hòstia, em guardo l'enllaç. Només ara que ja han dit de Pol s'haurà de tornar a ajustar.
això pot passar. Esperaràs que Suzuki marqués avui un hat-trick? Suzuki és un jugador exemplar, porta 10 gols en els últims 3 partits. Jo no vull dir que és Messi, però és Messi. El Cheltenham es manté invicta. Aviam, si no tenim en compte que hem perdut 3 partits, tenim el que s'ha de tenir per seguir guanyant partits. He dit partits moltes vegades en aquesta frase, oi? Partits. Avui és per un partit més disputat. No, però per què els baixa la moral? En quin moment dir no esperava això és criticar els meus jugadors? Era per variar i no dir sempre allò de en realitat esperar més goles. En quin moment em va... En fi, Tina millor que Drulic, cap pulla. Suzuki aconsegueix un hat-trick. És que de debò no para, eh? No para. I no surten més notícies, ja? L'Ondulo espero que es recuperi aviat i que no me'l fotin fora. Qui és líder? Oh, molt bé, Laia! 8 assistències en 15 partits. I 2 golets, eh? Gens malament. Vale, i vol que li agraeixi el no sé què. Perdó, Miki. O sigui, de vegades les persones ens equivoquem. Tu segueix treballant dur. I tu també, Miki. Ai. En veritat, no, o sigui, he dit capullo, però amb la A com molt obert, saps? Capullo. M'ha quedat com molt de capullo, de carrer, però semblava que digués capullo. Hòstia, que segueixo sense... Buah, tinc la gent sense desinvoltura, o sigui, els titulars sí, perquè de jugar agafen. Mira el Cercombe, 4, uau, brutal. Ara ve Bolton. El Bolton no sé com va la lliga, anem a veure-ho. Un moment, si acaba de carregar-se. Ah, doncs no, vale, ara sí. Nice. Què? Missatge? No... Ojo Canadà, que són dels Estats Units. La competència. Vale, va vuitè. I mira Suzuki, 20 gols, els altres en porten 11. Hauré d'acabar augmentant els slides. No, Joan, no te cal. Samarreta vermella, no? Per què hem d'anar de blau? No té cap sentit. No se confon. No se confon, que diuen. Vale. Torno a sortir amb la 4-3-3. Ara que ja tenim el migcampista recuperat. Ai, l'he de canviar de lloc, clar. Vale. Bueno, espera, potser no pot jugar cada 3 dies, el nostre Davidson. Bueno, realment no està cansat. Sí, sí que pot jugar cada 3 dies. I... Va, surto amb aquests. Va, surto amb el Wright, que si no se m'enfada. Espera, Davidson. Oh. Que tens son, Joan? No. Anem a jugar. Posa la segona, no, poso la primera, o sigui, la primera és la vermella, la segona és la blava i els altres anant de blanc i tal, no, tio. Jo crec que té més sentit això. Tucutucutum, papatum. De fet, anem a jugar. Suzuki no pot fer, no, ja, 4 hat-tricks seguits? O sigui, és abusiu. Ha marcat 3 gols en els últims 3 partits. El Suzuki ha marcat 10 en els últims partits. Xals! Vull dir, fa! Hola, rellotge, què? Les 10 en punt, nice. No que siguin les 10, sinó que el rellotge torni a marcar l'hora en punt, que és una cosa que no sempre passi. Passi. University Bolton Stadium. Tinc problemes amb les vocals, avui. Tinc problemes amb les vocals. Tiquitin, aviam. Un moment, joc. Un moment. Vale, Elaya, Harley, Dedalus. Ostres, acabo de veure el trailer d'aquest joc, Refi Simulator, i mola molt. Jo després el miro. Aviam. Coi que enrere. Suzuki. No la pot passar enrere, pobra Harley, ho té prohibit, obre la banda. Molt bé. Vale, Koike. List, aguantes. Elaya, aguantes també. Mira-la ara. I arribes, centra-la. I Harley de xilen. No, què acaba de passar? Ja, ha fet no sé quants tocs raríssims amb el cap. Va, llàstima, bona llàstima. Com tortures el Harley, mare meva. Ei, Raquel, acabes d'entrar, bona nit, maca.
Hem fet un hat-trick de Suzuki per començar, Raquel. Sí, primer partit, pam. Ei, ets de Figueres? No sóc de Figueres. Hola, un moment, que tens moltes lletres al nom i és difícil llegir-lo. Ai, moltes lletres, molts números. Números? O sigui, S de Sargento amb el quadre... Hòstia puta, com estic? Doncs no, S de Sargento. No sóc de Figueres, però sóc el creador de contingut de FIFA, de, sobretot de moda carrera, del Figueres, això sí. Al final, el futbol... sí, oi que hi ha futbolistes d'Argentina que juguen per clubs catalans? Bueno, ara juguen al PSG. Però, vull dir, en un món online com és el del FIFA, puc no ser de Figueres i jugar pel Figueres. I, saps? Doncs això. Em van oferir aquesta possibilitat i em va fer il·lusió. Llavors, durant molt de temps he portat a la sèrie del Kaiserslautern que vam fer l'any passat, tot, sempre et duia la samarreta del Figueres. He de fer la sèrie amb el Figueres, que també la tinc a mitges, evidentment allà portarem la samarreta. Però bé, avui m'he posat la d'Argentina, perquè de tant en tant m'he de posar alguna cosa diferent, no? I mira, he sortit de la dutxa i he dit, què em poso? Em poso això. I ja està. Vale, pito. Molt bé, Suzuki. Molt bé, Wright. Vale, Laia. Ai, aviam... Crec que m'heu escrit més coses que no puc llegir ara mateix. Quan acabi aquesta jugada, aviam si hi ha una repetició, i amb lateral... Hòstia puta, quin passe! Bé, Pitu! Bé, Pitu! Boi, bonic, gràcies. És jugador fi... Exacte. I jo que l'he perdut. Sí, Raquel, t'has perdut el hat-trick, exacte. Ah, molt bé. I tu d'on ets, llavors, Sargento? Ets de Figueres? Pitu Hype salvant. Veig que ja has reubicat la càmera. Sí, ara... Es veu el gos al darrere, es veuen les llumetes en tots els jocs de taula... Vale. Just, passa-la. List, corre. List, corre. Vinga, és el nostre dama treure. Aquest home és una puta bèstia corrent. Ara, que no falli xutant. No falla. Gol de List. Però no em passi sempre les repeticions i les celebracions, joc. És un tallarrotllos, eh? Demà l'Olot juga contra segona classificació. Ojut! Però l'Olot no anava tan bé. Ja no va segon, l'Olot. Oi. En quina posició està ara l'Olot? La traiem? Vale. Controles, Elaya. Molt bé. Lis, passa-la! Vale, molt bé. Sí. Suzuki. Enrere. Molt bé, Elaya. Segueix. Segueix, acaba la... Ai, porter! Que bé, era maca! Uf! Ah, l'Olot va... Primera posició. Veus, és que anava molt bé. Dient-ho així semblava que juguessin contra un d'allò. Hòstia, avui que bé. Sí, de moment estem fins. Ja saps que després pot passar tot. Vale, Suzuki mira segon pal. La xilena no surt bé. Harley, tampoc. No sempre pot sortir tot bé. Aviam, és que... No oblidéssim pas que som un equip de tercera divisió i no hi arribo. No hi arribo. Oh, tenen un Williams! I un Gordon! Que s'equivoca amb la pilota, amb l'entrega, vull dir. Va, ja m'ho entès. Elaya, que s'ho pren amb calma. Juga caminant, com el Xavi. Pilota per Suzuki. I el porter canvia a córner. Iix. Amb un partit menys anul·lat contra les ratetes de Figueres. Rateta tu, Miki. Mico. Perdó. Ai. Fuck. No recordo haver-te dit Mico ahir, realment. Jo estava dient Miki, sempre et dic Mico. Troba faltant Jairo. Aviam si pot venir, és veritat. Potser avui també tenia problemes de wifi o cosa així, que de vegades, segons on està... Molt bé, Mayday! Vaig escriure-li. Sí que m'has dit Mico, sí, però que no en soc gens conscient, o sigui... Abans també he canviat una vocal sense voler. I no parlo de quan he dit capulla, eh? Sí, parlo de no sé quina paraula volia dir, que m'he equivocat. Aviam. Tu, li he escrit un missatge.
T'acabo de llegir ara, cantes doncs, abans ho he fet, si mires el directe, hi ha hagut un moment on he cantat un vers. Després us canto una cançó, va. M'ho diareu molt fort, està tot planificat. És el motiu pel qual he començat més tard del que em pensava el directe. Si volia començar, hòstia puta com corren, Williams contra Williams, haurem de canviar de Williams. No, molt bé el nostre Williams. No can... Sí que he cantat una jugada. Hi ha hagut una jugada que l'he narrat cantant. Merda, puto Gordon. Vale, ve Harley. Banda. Movem ell. Avances. Suzuki, desmarca't, fill meu. Torna-la. Vale, ell. Sí, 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 sí. Està molt setadet el xuc creuat, eh? Cantar gol no serveix, eh? Home, has corejat el nom a escala de do. És possible que hagi fet això, sí. És cantar. Tot és cantar. O sigui, aviam. Si lo de la Rigoberta és cantar... Ai, major o menor? Jo és que... Jo canto. Després vosaltres em dieu què és el que canto. No, però mira, va. No, acabo el partit i us canto la cançó. Acabo el partit i us canto la cançó. Ai, ja estic rient. No tinc ni idea, tot inventat. Si no li feu gaire cas al Miki, que ahir em va passar la cançó amb autotune, el Sol Solet tampoc no compta. No, no, és millor que el Sol Solet, o sigui, serà més impactant. Ja ho veureu. Ai, quina vergonya. Déu meu. Oh, Almeida Santos! Fitxem a Almeida. I Almeida Santos? Almeida Santos d'Almeida. D'Almeida, Almeida Santos. Ceci d'Almeida, Almeida Santos. Hòstia. Em mola. Defensa. Traieu-la d'aquí, corre. Com es fan els clips, diu el Miki. Estic esperant un trolet, diu la noia. No, no sabia qui era aquesta Rigoberta i he flipat quan he llegit que és la Paula Ribó, actriu de doblatge. Sí, és la veu de Caillou, és la de envasonvas.cat, és la parella de l'Esteban de Venga Monjas, ja ha sortit algun vídeo d'allà, i per això l'altre de envasonvas també surt en alguns vídeos, i a mi, sincerament, que Venga Monjas guanyi fama gràcies a Eurovision, em sembla la millor història distòpica del planeta, o sigui, jo a favor d'això. O sigui, l'altre dia veia un tuit que deia això. Diu, en un món paral·lel on Rigoberta Bandini acaba representant Espanya a Eurovisió, els fans busquen els integrants, descobreixen que el teclista té un grup, un duo còmic que es diu Venga Monjas, i acaben descobrint a de Suïssa. És meravellós. O sigui, és meravellós. Vale, Harley. Prohibit passar-la enrere. Però a Suzuki sí. Ai, puto defensa! Arr. Uf! Fer el gos és cantar. No, no. Perdó, perdó, perdó. O sigui, això no em fa vergonya. Fer el burro no em fa vergonya. Cantar per mi és una cosa seriosa. Llavors, em fa vergonya. Bueno, cantar si canto cançons serioses. O sigui, jo ara podria posar-me a cantar com l'altre dia això. M'està rentant les dents i el Tau és això que us deia que volia anar a passejar. I li cantava. Em vaig a rentar les dents, tal, però... Vai, compte. No, curta. No! Meva. Molt bé, defensa! De Dalús, gol! Ah! Ha donat, per exemple, l'Anna Frozen. I és una de les mams, exacte, una de les mams el que dic de l'Amazonvas.cat. En principi, a baix de la dreta, en una imatge, és com una... Ah, vale, si ho explico això. Wow, en Tau, què diu de Nova Zelanda? Estàs cantant del pena que fas fent tonteries. Què? Estàs cantant del... Ah, vale. No acabo d'entendre la teva frase, però suposo que sé què vols dir. Si sí, me'n faig una idea. En fi, no vull perdre el partit, tot i que treure-li l'Aia no és bona idea. Bé, sí que és bona idea. És el que es cansa, així que li hem de donar descans. Oh, m'ha marcat el Charles. Bueno, duelo de titans, eh? Suzuki Charles. Recordem que Harley no la pot passar enrere. Ui, que la perd.
Suzuki? Ai! Era molt bona la jugada, defensa, corna, pites, què? Pon, pin? Ah. Acompanyin-me mentre faig el superet. Què superàs? Avui toca pizza? Avui és dissabte, no? O la fèieu divendres, em vau dir. Oh, Roteriu! És, no, és cognom català, Roteriu. Vale, Susar, amb la pilota als peus. Per Suzuki! Molt curteta. Torna, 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 torna. Vale, bé, Suzuki aguantant. Pilota per List. Aguanta. Molt bé. Centre, rematada. Fora. Suzuki amb el cap. Merda, havia de rematar en lloc de passar-la. Havia de rematar en lloc de passar-la. Havia de rematar. Ruff. Doncs m'acabaran empatant per tonto. No. Dédalus i arribes. Dédalus i arribes. Dédalus i arribes. Narrar com si fos un musical. Sí. Heu viscut mai tot un dia com si fos un musical, o sigui, cantant tot el dia? És, molt, és bastant divertit, la veritat. A mi m'agraden els musicals, s'ha de reconèixer. Bueno, no me n'ha... No me n'amago! Però no em perdis la pilota aquí. I no lesionis, fill de puta! Joder. Qui ets? No sé qui ets. Passa-la! Passa-la! Suzuki! Qui és el lesionat? No, però si t'acabo de fer entrar! Ai, els d'Estònia que no tenen força, no? Té pinta? 53, podria ser molt pitjor. Es tenien en compte que és 40 a tot? Brr. Farem entrar el Hutchinson. Ah. Què? Però si la pizza és un fàstic, què estàs dient, Miqui, la pizza és un fàstic? Diu, en Piqué cantes perquè vas bé, és de negre? No entenc res del que dius de vegades, Miqui. Em moro per uns espaguetis amb salsa pesto. Jo he dinat espaguetis amb salsa de tomàquet i una mica d'orenga. La salsa de tomàquet tenia també ceba i algun xampinyó. Sincerament, estic morida amb una sobrecàrrega de la cuixa perquè em vaig emocionar fent esport l'altre dia. Et volia preguntar què tal les agulletes. Joan, fas pinta que t'agraden els miserables. Ma mare vol que la torna a mirar. O sigui, vam anar-la a veure al cinema, ens va agradar. Però després ma mare es va flipar, va comprar el DVD per ensenyar-lo a tota la família i no l'hem posat. Deu tenir encara el precinte de plàstic i tot. Però sí, tenim pendent escoltar-lo un altre dia. Però el meu musical preferit és, sens dubte, Cantant sota la pluja. O sigui, és la millor història de totes. Suzuki! No! O sigui, mira! Mira lo fort que apreto i que la deixo a punt de penal per... No! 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 Ai, no fotis el meu preferit també. És que és el millor musical, sincerament, és el millor musical. De petit també m'agradava molt el Màgic 2, que a més es podia veure en català, llavors... No és fora de jo, oh, oh, Suzuki, vine. Suzuki, vine. Suzuki, vine. Suzuki, no fallis. Vale, gol. Doncs Suzuki, que almenys no fa un hat-trick, però supera a Ray Charles. Bon músic. Quin crit, sí, home. Hòstia, sagno per les orelles ara, quin crit. No em voleu sentir cantar per això? O sigui, jo si canto, canto, eh? Jo vull anar a mirar al teatre La filla del mar. El meu germà cantant a les bones noches. Hola, Pablo! Bona nit, Pablo! L'altre dia vaig anar a veure el Tívoli amb la meva parella. Jo... em fa ràbia, o sigui, no he volgut... Es veu que està molt bé el musical del Tívoli, però l'han fet en castellà quan el podien fer perfectament en català. I m'ha fet ràbia. O sigui, tu el fas en català i les cançons en anglès i no passa res! Per què cony has de fer en castellà, tio? La filla del mar, de Guimarà, nice, però no l'he vista, o sigui, també m'agrada, parlant de musicals i d'Àngel Guimarà, les veus, sí, inflar, perdó,
No, no. La veritat és que em vaig morir de fàstic per moltes coses. No et perds res, no pateixis. Quarta inglesa, tercera. Tercera. El Cheltenham està a tercera divisió. Maricel, gràcies. De vegades no em surten les paraules. Estem a tercera, Pablo. Estem a tercera. Ara t'ensenyo l'equip, que hi ha coses molt guais. Suzuki fent només dos gols, eh? Ai. Doncs Pablo, estem a tercera divisió anglesa perquè quarta divisió feia mandra. Era massa llarg, un road to glory des de quarta divisió. Però ens van... O sigui, jo no tenia pensat ser una dona entre... Aviam, surt per aquí. Però ho vaig dir, i anava a crear l'entrenador. O sigui, és un mode carrera, comencem pel principi, perdó, Pablo, perdó. En aquest mode carrera vaig decidir que vosaltres decidiríeu doncs, els fitxatges fent enquestes o gastant els punts del canal, tal. I també havíem de decidir quin entrenador érem, que sempre ho decideixo jo i us el dono fet. Llavors vaig dir, i per què no fem una entrenadora? I vau dir, vale. Llavors vam decidir fer la Tina Cabellot, que és dels Estats Units, per això el cognom és Cabellot, però realment Cabellot, ho pots veure aquí escrit, Pablo, és Cavallot. Saps? Tipo la Montserrat Cavaller, doncs Cavallot. És un cognom català, el seu avi era català i se'n va anar als Estats Units. I vam decidir que seríem la primera dona que guanyaria la Champions com a entrenadora. Però per aconseguir això no podíem començar allà amb un equip que ja estigués a primera divisió o que ja estigués jugant a la Champions, perquè el futbol, ja sabeu com va, no li donaràs un equip superimportant a una dona que no té un gran currículum, perquè és que no funciona així. Llavors ens ho volem currar nosaltres i demostrar que podem jugar a un equip supertop o entrenar a un equip supertop i algun dia estar on està ara, per exemple, l'Atleti de Madrid. Encara no ha acabat la fase de grups, nosaltres ja estem als vuitens de la Carabao, hòstia. Doncs estar algun dia on hi ha el Dinamo de Kiev, no sé, en fi. Que mica en mica anirem millorant l'equip, anirem millorant potser l'equip en els dos sentits, que anirem fitxant jugadors més bons, però potser canviem d'equip, que això tampoc està clar. Potser no fem un road to glory amb el Cheltenham, i fem un rotto glòria amb la Tina, que jo trobo que té sentit. Comença un equip de tercera, guanyes coses o fas que aquest equip creixi i llavors te'n vas a un altre club i has de tornar a adaptar les teves tàctiques a la nova plantilla, que això també és una opció que anirem parlant. Llavors, quins fitxatges hem fet? Doncs mira, Pablo, teníem el Harley, el planter, que és un jugador de 17 anys superbo, i ens va semblar que havíem de fitxar al seu costat, que ara se'ns havia lesionat i per això el tinc de titular, el Davidson. Espera un moment, anem a fer-ho bé. Right, vés a la puta merda. I Davidson titular, ara sí. Llavors tenim a la parella de migcampistes Harley Davidson, jugadors amb nom de moto. Així també hem decidit fitxar a Suzuki, que és un davanter boníssim japonès. Em van demanar que fitxés un japonès i ens van demanar fitxar jugadors amb noms de moto. Doncs vam fitxar Suzuki i Koike, que també és japonès, no té nom de moto, però va amb una moto. Després també tenim a Williams Turner, que és nom de pintor. A més, fa joc amb la Tina Turner, encara que sigui molt dolent. I coses així. Hem decidit fer aquests fitxatges, ¿vale, Pablo? En fi. Ojalá ganes todos los títulos posibles. Home, ho intentarem. He agafat un equip de segon anglès al final, Joan. Ah, sí? Quin? M'encanta el peinado, mola moltíssim. Billy Elliot és genial, això sí, només he vist el de Londres. Ah, jo he vist la peli. Aviam. Kaiserslautern. Harley Davidson, és que estava molt bé. Ah, el Middlesbrough. On estava? Middlesbrough. On estava el Valdés? Sí, no? Estava allà. Aviam. Ui, hem quedat que us havia de cantar. Oh, quina vergonya. Qui s'ha lesionat? 3 minuts! No! No! M'han lesionat el nen petit. Doncs aquest nen ja no es recupera. O sigui, 3 mesos, tio. 3 mesos què vol dir? Del 28 al 28? Un mes. 21. Hòstia, es perd moltíssims partits. Jo les... Hòstia puta, tio, apareix al març. Suzuki és brutal. Honda ja era molt gran. Però és molt bo. No tinc clar si ets un gos o un pirata amb el Raur. Oh, allà vam a Parrot. O sigui, l'altre dia que parlàvem de minijuegos, Raquel, el joc videoclip del allà vam a Parrot i el You Are a Parrot, na. Hòstia, vaig a posar-lo. Uau, merda, és molt mala idea posar això ara mateix perquè em taladrarà el cervell i ja no podré cantar una altra cosa en ma vida. És mitiquíssima. Va, canta, no utilitzis l'excusa. No, sí que l'utilitzis. Oi, és que és molt... Si no coneixeu aquesta cançó... Vale.
Sparrow, na, na, ni, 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 ni. Aviam si m'ho troba. Tiri, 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 tiri. You are a parrot. Merda. Espera. You are a... Aviam si surt. Aquí, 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 aquí. Sí, sabeu de què parlo? Ai. Aviam si sona. Play. Ja esteva que no puc veure el vídeo. Hòstia, com peta! Ai, meravellós. Doncs això, en fi. Ai, m'encanta. Ai, merda, la música ha decidit parar de sonar ara, perdó. Ah, ja està, ja torna a sonar. Ja torna a sonar. Uf, va, canta, no utilitzis la lesió com a excusa. Sí, sí, sí que l'utilitzo com a excusa. No, va, però ara de bo, que és, o sigui, és el motiu pel qual he arribat tard. Ara us vaig a cantar una cançó que és de les més preferides de les pel·lícules. També ara parlant de musicals, doncs aquesta és la meva cançó preferida. Aviam si em surt bé, és molt difícil de cantar, o sigui, de debò, és molt difícil. Sabeu quina cançó és? Sabeu quina cançó és o no? Efectivament, és la cançó que canta el Gizmo a la pel·lícula Gremlins. I ara, el directe ha començat tard perquè us volia ensenyar el meu Gizmo de peluix, però només he trobat el cosí tonto, he trobat el Furby. No sé on tinc el meu Gizmo i, o sigui, de debò que estic ara mateix molt espantat per si algú li ha fet mal i l'ha tirat per error. O sigui, no pot ser que tingui el puto Furby de merda ara a les meves mans i no tingui el meu estimadíssim Gizmo, que és un dels meus tres peluixos preferits de tota la vida. El Miki diu, ara mateix no el conec, potser sóc molt jove, segurament no has vist Gremlins. I la Raquel diu, no tens vergonya. Jo he cantat una cançó. Canta una cançó de veritat, més endavant. Ara he cantat aquesta cançó, després en canto una altra. Però, de fet, anava a cantar... És que em fa vergonya, de debò. O sigui, amb la conya aquesta d'haver perdut el meu Gizmo, anava a cantar Unicornio, del Silvio, saps? El meu Furby, de peluix, ayer se me perdió. 100.000 o un milió jo pagaré por él. Però em fa vergonya... O sigui, de debò, em fa vergonya cantar davant de vosaltres. L'altre dia un Furby meu es va despertar, feia anys que no el tocava, i així perquè sí canta. És que també canten els Furbis, però de debò que ningú canta com els Gizmos. I em surt molt bé la cançó del Gizmo, eh? I quan parla fa... És molt divertit, el Gizmo. Els Gremlins són uns fills de puta. I el Gizmo és camacurt i pobre, no... És un inútil. Però de debò que... Hi ha hagut un moment que pensava que volies fer la bandolina del Padrino. No, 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 era la cançó del Gizmo. You are my lucky star. Ai, no, no, doncs jo hagués pogut ser, eh? Home, que em lef. Oh! Llum forta, llum forta! Good morning! La meva preferida és Good morning, Raquel. Ai, és molt guai. Dolors, ajuda'ns. No, no vull, no vull, no vull, no vull, no vull. Em fa vergonya. Uou! Fitxa. Uau, és que no, surten molt bons, realment. Pas mal. Pas mal. Informe mensual. Anem a veure què tal ha sortit ara aquest nen. Ah, 40... Bueno, però 1,80 m... L'hem de canviar de posició. Pregunta-li si va llançar el Gremlin. Ella m'ha dit... O sigui... I no és un Gremlin, és un Gizmo. És molt diferent. El Gizmo és la versió bona del Gremlin. Ella m'ha dit... Potser l'hem tirat perquè estava molt trencat. Dic, ni de puta conya estava molt trencat. O sigui, si l'has tirat et tiro jo a tu, saps? O sigui, per què em tires el Gizmo? No, no, però és que no, no sé on és. Ha de ser en algun lloc. No sé, deurien venir alguns amics petits, vam treure la caixa de peluixos. Sí, veieu al fons, aquí, això que veieu aquí a fons, són quatre caixes grosses, blaves, en aquesta d'aquí que queda fora l'angle, i tinc peluixos, una caixa només amb peluixos. A la de dalt, una caixa amb espases, barrets pirates, escuts i coses així de guerra. I després aquí tinc tots els vaixells de Playmobil i els avions, aquestes coses. I en el de sota no me'n recordo. I sempre és com el que fa més pel treure. Jo crec que hi ha material de dibuix, històries així, no me'n recordo. Però
Clar, la més fàcil de treure's la dels peluixos, i si ve algun nen, saps? O sigui, alguns amics que porten nens petits, doncs els trec joguines. Però no sé què ha passat. Soc molt fan de parlar d'amics petits. Això d'amics petits ha sonat molt estrany. Escolta, Miki, sí, ara et sents gran o com va? Aviam, no té definició, per tant, clarament, no és davanter. Té una mica de centres, no té defensa. Hòstia, doncs, per tenir potencial és una puta merda. El faré tot campista, aviam si millora velocitat i tal. Jo dic persones petites quan parlo de nens, nenes, a favor. Amics petits està bé, o sigui... Persones petites és un intent de llenguatge inclusiu que no m'agrada. Persones petites podria fer referència a nans, també. Són persones petites. I tu què vols dir? Que són petites d'edat, llavors pots fer servir nens o... Perdó, ara estic intentant ja burxar directament. Michael Jackson tenia amics petits, puto jogos. Esperava que algú digués. Anem a veure si ens ha sortit algú en escocès bo. No, aquest no té gaire potencial, fora. Ah, fora. Ah, fora. Brrr. Sí, té com molt bona mitjana inicial i una puta merda de potencial. Ah. Brrr. I no n'hi ha més? Hòstia puta, els escocesos són molt dolents. A la història de l'art, ja fa temps, no representaven gaire bé els infants. Això és cert. I eren com adults però en petit. Me'n recordo haver-ho estudiat, això, Raquel. Sí, era molt divertit perquè feien nens en miniatura. Tenien carapan i mini bracets, o sigui, eren com nenucos molt estranys. Totalment. Així que m'abandero amb persones petites. Estem a punt de jugar un partit de copa molt important. Per tant, sortirem una mica amb l'11 titular, tot i que... El mell pot descansar si li donem minuts en el Lloyd. El nen aquest se la mor ara durant no sé quants mesos. El Davinson pot descansar, que no descansa mai. Ara des que ha tornat de la lesió, s'ha de dir tot. El Hutchinson ha millorat. És que treure el Turner és molt perillós. Vale, vale, mira. No! Vale. Turner per la dreta, Koike per l'esquerra. Tot i que això no li deu agradar gaire al Hutchinson, que diu, jo per què no jugo? Doncs per què no? Perquè, ui, el Freestone ha de jugar algun dia, tio. Ets 62, has millorat. Ups. Vale, surto amb això. La copa mola. Tot i que, si ens plantegem el tema inclusiu, opto per criatures o infants. Criatures o infants està bé. Però el tema del masculí, genèric, o sigui, al final criatures són les criatures. I els infants, que sí que està permès, són els infants, no les infantes. Les infantes, justament, és això que estan parlant ara una mica. Tot el tema aquest de nans, menines i tot plegat, les infantes es rodegen. I, en canvi, els infants són àmbits diferents. Els infants i les infantes no estan al mateix lloc. Per això que, al final, bah, en fi, és igual. Que ha marcat 7 gols en els últims 3 partits, Suzuki. I perquè ara només n'ha fet 2 i no 3. I ja no em surten els 4 gols que ha fet abans. Doncs anem a jugar partit de copa. Al final no he cantat la de l'unicorni azul. És que em fa molta vergonya, de debò. Alguna cosa hauré de cantar. No, a més, si canto, si no puc cantar només una cançó, perquè he d'escalfar la veu, tio. Llavors n'hauré de cantar dues. És la primera per escalfar i la segona per cantar. I clar, a més, que no he practicat aquí a la meva habitació amb el micròfon aquest. Sí, com he de calcular la potència de la música de fons. Segurament us peti les orelles. Si fa un moment, el crit que he fet abans m'heu dit que us havia petat les orelles. O sigui, quan canto, canto més fort. Quan canto com m'agrada cantar, eh? No vinguis aquí de patidor, Fes. Soc molt patidor, tio. Que m'invoques amb el hype de sentir-te... Home, volia que vinguessis, Raquel. I cantar, t'he fet de guismo, tio. És que no valoreu res. O sigui, aquí us dono contingut variat. O sigui, qui canta com el guismo? Ningú de Catalunya, com a mínim. I del món Ledeus? Del món ho dubto. Groga? Buah, m'ha perdonat la groga, perquè m'he emocionat amb el control. Es diu Maglev? El que està a punt de xutar? Maglev, Lin, Pitutura. Pitutura. Pitutura és un nom que em fa bastanta gràcia. Pitutura? Deu ser amic de la Montserrat Tura. Hòstia, què se n'ha fet de la Montserrat Tura? Algú ho sap? No me'n recordo, està jubilada. Molt bé, list. Molt bé, Elaya. Mary Wright.
Vale, Harley, arribes completament sol a porteria i bumba! Gol. Fantàstic. Confirmat, fins als 18 anys estem considerats nens. Es pot ser nen adolescent i adolescent adult. Hòstia, adolescent adult. És veritat. O sigui, Raquel, la idea era, com que ho heu demanat, era cantar-vos alguna cosa. M'ha semblat que havia de començar per la del Gizmo per trencar una mica el gel, però és que em fa vergonya. Sí, em fa vergonya, de veritat. Ai. Llavors, golazo, ai que sí, Pablo. Llavors, com que em fa vergonya, canto per dins. I no és com m'agrada cantar, o sigui, a mi no m'agrada cantar fluixet. A mi m'agrada cantar... Saps? O sigui, de bo que us dic del cridar. O sigui, que, és que no sé si el micròfon aguanta. Dedalus, obre-la. M'agrada perquè em regalen aquella banda, que és per on sóc productiu. Tot i que avui potser es pensen que com que he fotut el coll que de lateral esquerra, no faré res amb aquell costat. Aguantes just, no! La perds. Ah. Partit de copa, Amb el lateral arribant tard. Centra l'àrea que treu Dedalus. I Wright la torna a la puta àrea. Vale, Pitu, obre-la. I Koike de lateral esquerra, avui, pobre home. I tot perquè pugui jugar a l'altre, però sense deixar fora del camp el... Vale, tu segueix corrent. Tu segueix... És que és una puta moto. Centra-la. Ojo, que marca! Oh, pal! Era un centre! He dit centre i l'ha enviat al travesser! Motivadíssim! No! La puta càmera taronja m'ha enganyat! No he vist el jugador taronja. Jo l'estava passant enrere. Ai, ai, ai. Ai! El centre! Túnel! Molt bé, Suzuki. Ui, però no em passis la repetició, joc. Anem a posar la repetició manual. Te voy a traer a cantar con mi ninja, diu. Jo et vaig passar un àudio cantant sense vergonya. T'agrada l'òpera? M'agrada l'òpera. M'agrada l'òpera, sí. L'altre dia vaig anar, de fet, a... Espera, un moment. Bueno, l'altre dia vol dir fa mesos, ja, eh? Necessito que vingui un hater. Un moment, o sigui, aquest centre era meravellós, tio. Plas. Buah. Merda, pilota. No, on està? Aquí. O sigui, anar... Bueno, potser he de canviar la cam. Vale, així sí que es veurà millor. Hòstia puta, vale. O sigui, era boníssima, gairebé se la menja porter, tio. I després aquí, tiqui, la jugada segueix. En el moment li passarà de Suzuki. Hola. Sí, no, ha sigut túnel. És que volia mirar, és que no sé per què marco i em passen les repeticions. Que és una cosa que em fa puta ràbia. Suzuki aquí la rep, retalla, i clac, per sota les cames. I això no ho podem veure repetit perquè el FIFA m'ho passa. Vaya centro chut, si entra eso, el gol del año. És que Koike de lateral esquerra, si de lateral dret assisteix, de lateral esquerra marca. Dius, uau. Però és que a sobre era un centre, com a centre era molt dolent. Era meravellós, tio, havia de ser gol. Almenys la jugada ha acabat en gol. I això ja em fa feliç. Vale, bé, Dedalus. Passa-la. I oi, t'aguantes, la perds. Sí que m'agrada, o sigui, jo respon a la pregunta, sí que m'agrada. Ah! Sí, a casa meva sempre s'ha sentit òpera, música clàssica. Llavors, en conec unes quantes. Algunes les he vist perquè ma mare m'ha dit, aquesta és molt bona, l'hem d'anar a veure aquí al teatre, no sé on sigui, o a l'òpera, no? I ho hem fet. No, no, no la toquis, que és fora de joc. Vale, bé. No! Suzuki? Vale. M'he complicat molt la vida en aquesta jugada, però he acabat marcant. La veritat. Doncs, el salmonet. La pitjor música de totes és la que es va posar de moda cap al 2017. Això estem parlant de l'època trap, llavors? 2017? O què? Puto conill dolent. Ah, Bad Rabbit es diu. Es diu Bad Rabbit. M'estem parlant d'una persona que si us canta una cançó segurament, vaja, segurament, segur serà de Lluís Llach, o sigui, que tinc altres referents catalans, però és que Lluís Llach és el millor que pots cantar si t'agrada cantar, tio. És molt guai, de debò. Llavors, ni puta idea de saps, a mi em dius que es diu Bad Rabbit i ara mateix m'ho crec, saps? Lo de Bani ja em sembla... Nivell d'anglès avançat i de coneixement musical actual... No, mira,
fora bromes, sí, sé qui és. He tingut la mala sort d'escoltar-ne cançons! Té de l'ús! De vegades fan uns passes que no entenc. No giren. Molt bé, Haaland? No, es diu Ragland. T'imagines que tenim a Haaland? Vale, list. Suzuki! Doncs list segueix corrent perquè Suzuki no t'ha seguit. Atura't. Meravellós. Right. Mare meva, com s'estan col·locant. Ah, ho estic fent molt difícil. A més, avui és partit de Copa. Si no marca Suzuki no passa res, perquè no compta pels 55 gols. Cagada. Gràcies. Oh! Llàstima. Miki tria una cançó. Ojo. Aviam què ha posat. Em fa patir. Blaumut, hòstia. No la conec. Pan, bol i sal. És la teva cançó preferida en català o com va? Ah, sí, sí que la conec, sí que la conec, sí que la conec, sí que la conec. Sí. No! List el pal! Pal o travesser, pal. La pitjor població de Catalunya és Cadaqués. No és tan impopular, perquè la població de Cadaqués és de Barcelona, no? O sigui, una mica el tema és aquest. No és la meva preferida, però m'agrada molt. És maca, la cançó. Sí, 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 sí. No sabia que es deia pan, bol i sal. Ara el sentia els xiulets. Buah, tio. Era molt bo aquest xut. Oh. Hòstia, FIFA, no hi havia... Ah. És que m'agrada trencar línies amb els passes de Dedalus, però de vegades no surt bé. Bé, Koike. Suzuki? Nice. Elaya! Ah, no. Pensava que ja pujava. Ara sí, ara sí. Vale. No, Dedalus, fora. També m'agrada molt 21 botons de Blaumut, deixant de banda la ciutat. Però això és perquè són de Cadaqués, ells? És que no ho sé. No en soc conscient. Ja dic, no conec Blaumut. No, però per què quan en el minimapa tinc els jugadors sols, després apareixen jugadors dels rivals? Estan molt mal col·locats. Vale. Bé, Turner, veient a Elaya. Autopasse. No! Crec que no podia fer més passes dins de l'àrea, allà. Oh! Puto porter, tio. Puto porter. Bé, Turner és molt dolent, però... No! Anava a dir jugar bé. Turner és molt dolent, però jugar bé. Pam, i la regala. Un cop vaig anar a Cadaqués... I sonava aquesta cançó a la ràdio i durant tot el dia l'estava cantant. Tinc el recordament. Ah, per això parles de Cadaqués. Vale, vale. Vale. I oi, no em diguis que perds de Maceo, tio. Aguanta't. Bueno, va, farem entrar el Ramsey. Farem entrar el Ramsey, que també ha de jugar, és un partit de Copa que pot jugar. I el Freestone també ha de jugar. També ha de jugar, pum, va, ja està. Ho diu que d'aquí és per tot. D'acord, d'acord. Ai.
M'estic intentant mentalitzar per cantar. Mico, estàs ple de bilis. Mico. Miki, tria una cançó. Hòstia puta, quina por. Aviam. Estic intentant mentalitzar-me per cantar, però és que... fa vergonya. No! Pitu, quin refús és aquest, fill meu? He patat quadrat al màxim perquè l'envies fora. O sigui, endavant, vull dir. Fora de l'àrea, com a mínim, és que... passa a les millors famílies. Ells diuen un crash. Crash el que? El pitu o la cançó? M'he perdut. Què és un crash? Sí, sé que és un crash, però què és un crash? Ara, aquí. Passa-la! Com acabi patinant aquest partit de merda, on hauria d'anar 0-5 si no hagués perdonat aquells 3 xuts dins de l'àrea, amb aquells 3 passes dins de l'àrea, aquells 3 no sé què, bla bla bla. FIFA t'ho diu, Hòstia puta. Alça, Manela! Vinga, el pal. Collons, que jo n'he fotut 2 de pals, ve pitu. Uf, hola, Pol, bona nit! Retornar al tema musical, et recomano Tic Tic Boom, la història de Jonathan Larson, l'autor de Rent, el que deia en Miki sobre la seva professora. Ah! No ho he llegit. No l'he llegit. Una mica crash en sentit professor sí que és. Vale, vale. Home, tots hem tingut una professora o professor crash, no? En el cas de les noies, malauradament, sempre era el de filosofia. O sigui, això no és un tòpic, tio. Però és que sempre és el més imbècil. Oh. Era horrorosa, o sigui, jo no entenc lo de la filosofia. Bé, pitu. Lin-Manuel Miranda estrança com a dir... Esteu parlant ara de coses que no conec. Si això són pel·lícules ara o què són? No puc saber-ho tot. En el fons... la vida és aprendre constantment. Perdó. Demano perdó. Vale, Koike? Vale, Koike? Vale, Koike? Vale, Koike, passa-la? Vale, Suzuki? Sí, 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 sí! Nice, 1-4. Que bé, Koike, tio. Com accelera per la dreta o per l'esquerra, eh? Brum, brum! Aquí es va traduir com a un barri de Nova York. Ah! Ei, Biel, gràcies per seguir-me. Bona nit, maco. Estem jugant a tercera divisió d'Anglaterra, en aquest cas ara és la Emirates FA Cup, però bé, estem jugant contra un equip de quarta, amb un escut molt maco, el nostre escut però és encara més bonic. Clar, clar, però... Què? Hòstia, esteu molt actius ara i no em perdo, no us puc seguir mentre jugo. Després em recupero el fil. Traiem-la. Molt bé. Doncs, Suzuki sé que podria fer hat-trick. Ai, Liszt, que intenta arrossegar la pilota, però me la roben. Refuses? Refuses? Porter. Koike ha jugat molt bé de lateral esquerra, eh? Si acabo fitxant un lateral dret top, en lloc d'un lateral esquerra top, el puc canviar de banda perfectíssimament. Que són motius pel qual el vaig fitxar, realment. Mira-la. És que puja molt bé la banda, tio. Suzuki! No, però no la deixis passar, fill meu, qui ets? Liszt! Olso! Molt bé el McLaughlin, tio. Però per què no he xutat? Acabem de perdonar, tio, acabem de perdonar. Era la maneta. Bueno, passa. Vale, Suzuki. Vale, Suzuki. Vale, Suzuki. Vale, Suzuki. Vale, Suzuki. Vale, Suzuki, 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 t'estimo. Surt a hat-trick per partir-lo d'aquest home. És una animalada. És molt superior. Aviam, recordem que és 73 i estem jugant ara contra l'equip de quarta que deuen ser 60 i alguna cosa. O sigui, vale. Què dèieu per aquí?
Parleu d'Oscars per Andrew Garfield, però si no heu vist el seu paper Spider... Ah, vale. El pallissot que estàs fotent, Joan. Home, aviam, finalment estem guanyant a un partit de, fàcil contra un equip de quarta divisió. És que el que no és normal... Ai, vas fer beure aigua, perdó, Biel. El que no era normal era empatar 0 fent 12 xuts contra un equip de quarta divisió. Allò és el que no era normal. Jo crec que per celebrar-ho pots cantar. Ai, els 4 gols han sigut de Suzuki. Els 4 gols han sigut de Suzuki, no els 3? No, el primer ha sigut del Harley. Ah, clar, perquè Suzuki ha acabat fent... O sigui, hem acabat guanyant 1-5. O sigui, Suzuki ha fet 4 gols, la puta d'oros. No, repeticions no, enrere. Hòstia puta. Pots cantar la cançó dels finals del vídeo. Garfield, Maguire o Haaland? Haaland, Haaland, clarament Haaland. Maguire és molt dolent. Perdó. Aviam Suzuki. Possessions, tirs, aquí. 3 de calidada, un normal, un de volella. Sí, però no diuen si amb la dreta o amb l'esquerra, que això és el que mola, veure-ho. L'altre dia em va fer-ne 2 amb l'esquerra, Pòquer de Suzuki, una... O sigui, Suzuki porta pòquer, hat-trick, hat-trick, doblet, pòquer. Però aquests són de la Copa, bueno, amb això suposo que ara és pitxitxi de la FK. La Suzuki, buah. És una mostra que hem de jugar tots els partits, allà, no tots els equips són de quarta divisió. Ara, hauria estat bé que aquests 4 gols que ha fet Suzuki, un d'aquests gols, només un d'aquests gols els hagués fet contra l'equip aquell, el Hartlepool, i estaríem ara vius a la Papa John's. A cada directe diré... Què diràs a cada directe? Quina por. Que sóc molt fan dels outfits de la Tina superentrenadora. Home, és que vesteix bé. A cada temporada li canviarem l'outfit, si us sembla bé. A cada directe fa mandra. Perquè és molt llavors. Ei, mei! Ei, mei! Ei, mei! Ei, mei! Ei, mei! Extrem. Ha pujat un puntet. Nice. Li posarem això, potser... No, espera, potser ha de millorar velocitat, Aquest. 70 setmanetes, o bé d'aquí, vale, li poso això. Jaja, cada temporada em sembla bé. És que... És que em sembla... Ah, no, això és el del soc molt fan, ja ho havia llegit abans, perdó. No estic mentalitzat per cantar, em sap molt de greu. O sigui, vull fer-ho... Ah, vale, aviam. No salta la sorpresa. Zero sorpreses, Suzuki, títol de jugador del... Evident, és que, o sigui, sisplau. Claríssim. Mira, el Charlton, el no sé què, el Gilbey... No, es diu Gilbey, no Charlton. Qui són? Ningú els coneix. Vale, aviam, és que Suzuki porta no sé quants xitxarros. Aquest premi és una ampolla de whisky hidrúlic si no cantes ara al febrer de Renovo Sub. Dures declaracions, Miki. Dures declaracions. Em fa molta vergonya, tio. Tinc vergonya, no sé per què. Sí, m'agradaria no tenir-ne, però... Vale, farem jugar al Hutchinson, que si no, no juga mai. I hem d'agafar el pobre Wright. En lloc del... Hòstia, és que Ramsey... És que el Turner ha jugat bé, però aviam, al final és el Turner. El Sercombe és que no em cau bé. Vale, surto amb això. Tremendo chantatge, però Drulic sí, ja ho vas dir tu, que l'amor és chantatge. No ho vaig dir jo, ho va dir Dembélé. Salut i peles, malenes! Bona nit, desenfocado. M'estan intentant fer cantar una altra vegada. Abans els he cantat una cançó que tu, desenfocado, tu potser coneixes la cançó. La torno a cantar, perquè tu ets molt cinèfil, també. La cançó fa així. Saps quina cançó és? És la cançó de Gizmo. A la pel·lícula Gremlins el Gizmo canta... Veus? Ho ha encertat! Gràcies, desenfocado! Finalment, algú amb una mica de cultura musical i cinematogràfica. I us volia ensenyar el meu Gizmo, abans ho deia, he començat tard el directe perquè estava buscant el Gizmo per poder fer la broma i dir aquí teniu el Gizmo, però no, només tinc el puto Furby. He perdut el Gizmo, el meu peluix preferit. Amb el permís del meu husky que es deia company. La meva forma d'aconseguir el tau va ser fent xantatge emocional als meus pares posant-li company de nom a un husky de peluix i traient-lo a passejar i donant-li menjar. Si mai voleu un gos, compreu-vos un gos de peluix i poseu-li de nom company. És una bona estratègia. Mentre no cali després de mitjanit, exacte. Tanta cultura musical que no saps quina cançó és pan, bol i sal. No, bon trauma, diu la... Aviam. Però el desenfocat ha encertat a la primera, que era la cançó de Gizmo. Hòstia!
Vaig afegir un marc. S'ho mereix, això, aquest moment. Vale. Ah, i a tot això, desenfocado, parlant de futbol, el Suzuki va acabar el directe passat fent 4 gols i després un hat-trick. I avui ha començat fent un hat-trick, fent un doblet i després fent un pòquer. O sigui, està completament boig. I Suzuki que marca de cap. Vale, un altre hat-trick, un amb la dreta i un amb l'esquerra. Hat-trick perfecte, Suzuki, que acabes de marcar minut 3, tens 87 minuts per fer el hat-trick perfecte. Jo tenia un husky. Oi, aquest verb en passat em sap greu. Fa molts anys. Està com una moto, o sigui, va completament boig, Suzuki. No té cap tipus de sentit que vagi així, eh? Buah, és que estic flipant. És increïble. Incroyable. Perdó, que ara no estem a França, com a Massanetien. Ara s'ha de parlar com un anglès borratxo i això em costa més. Perdó. Sorry, not sorry, que diuen els anglesos. Vale, Koike segueix pujant, atura't. Obre la lavanda. Vale, el Koike puja. Li s'atura. Mira l'Aya. Mira l'Aya. L'Aya per Suzuki. Suzuki controla? No, no pot controlar, no passa res. L'Aya la baixa. Bueno, l'altre és una torre. Vale, ens academ, ens academ, ens academ. Joc posicional. Tiki, tuku. Taki, tiki, taki, taki. Koike pujant-la. S'atura. I la perd. No passa res, Koike, t'estimem igualment. He intentat fer el passe, però no. Vale, la recuperem. Molt bé, l'Aya. Davidson. L'Aya. Davidson intenta un passe que el FIFA decideix que no, que interceptarà el jugador rival. Buscava Suzuki directament. Bé, Harry posant el cos. La recuperem. La té May. May enrere. No era enrere aquest passe. No passa res, FIFA. Dedalus. Un moment, eh? Ara marco i us és això. Gires. Bé, Harley accelerant, doncs no tan bé. És que té prohibit passar enrere, recordem-ho. Bé, Dedalus. Obre-la. Queda curta, queda curta, però no, la baixa ara Koike. Suzuki. Amb l'Aya. L'Aya. Suzuki. I Suzuki que ja té el gol amb l'esquerra. És que estan jugant perquè Suzuki marqui ara, eh? Oli, ei, Jaume, bona nit! Bona nit, estem jugant amateur, digues la veritat. Que no, que no, que no, que estem jugant... O sigui, després l'ensenyo, estem en definitiva. Com s'escrigui Beagle? Ah, Beagle. Bagels... Bagels és... Bagels, la comarca del Bagels. No, Beagle s'escriu... Ho ha escrit bé el Mickey. Beagle, sí, no? Beagle, Bagels, sí. La comarca dels Bagels. Ai. En fi, gol, un altre gol. Suzuki, de debò, que està... Està... completament boig. Inserir meme de Laura Borràs dient és boja l'estimo amb el tema que hi ha de la foto al supermercat i tal. Això és massa meta meme. Vale, corres, saltes. Això només pot acabar amb una vaselina molt lamentable, però acaba dins, acaba dins, acaba dins, acaba dins. Gol de Harley. Què farà, què farà? Tugut, vale, vale, vale. Dic, no sé què vol celebrar ara. Golaç de Harley. I mira que la... Això de la comarca fa que mereixem que cantis. Goles de Harley. Això ja és per anar a simulació. Voleu que anem a... Humo, he de... Miki, hat-trick de... Hat-trick de... Suzuki? I anem a simulació. I intento cantar. Estic nerviós. Estic suant, la cancel·lada, de debò. No, no estic suant, estic molt tranquil. Però m'hi posaré, si he de cantar. Ai, l'autopasse de l'Is, m'he flipat. Ah, sí, mira, la regalen. Ah! Em falta el gol amb la dreta, que suposa que és el fàcil. O sigui, Suzuki, sisplau. Hat-trick perfecte, va. No! Vale. Hòstia, Harley. Ah. Massa gent dins de l'àrea. Massa gent dins de l'àrea. Fora? No! Bueno. Vale, gràcies. Són molt... Però, aviam, al final em començaré a creure lo de que estic jugant amb amateur. Que, o sigui, de debò... Que no, que jo jugo en definitiva. O sigui, es veu abans de cada partit. No té cap sentit. No ho entenc, la veritat. Ah...
Suzuki, ai! Vale, no, Harley, l'havies de passar amb el cap endavant. Bueno. Hola. El Samonella. I Davidson, que s'aixeca i segueix la jugada. Harley a la banda. Meia amb Elaya. Elaya amb Harley, ai, ai, ai. No, era Davidson, merda, el Harley és el negre, joder. M'he equivocat de meitat de moto. Vale, i arriba central. Molt bé. Ua, és que estan jugant, o sigui, en defensa. Merda, vale. No, no, però... Vale, tinc els passes massa curts. No evito que facin la merda passe de la mort, però sí que aquests passes estan sempre... O sigui, he de tornar a pujar-lo de la... Vale, després ho faig. Ai. Un moment. Passa-la. Vale, va, hat-trick de Suzuki abans de la mitja part. Mira, des d'aquí mateix. Aquest no ha sigut de Nova Zelanda, aquest ha sigut des del Japó. Però des d'on ha xutat? Doncs, hat-trick perfecte de Suzuki, primer amb la dreta... Ai, primer amb la dreta. Primer amb el cap, després amb l'esquerra i després amb la dreta. Verge santíssima! L'Alejandro dient LOL, la Raquel dient DAM i el Jogo dient en sèrio. És incomprensible. Mare meva, quina meravella. Revisa la dificultat. Ara ho reviso, ara ho reviso. Hòstia puta. Anem directes al resultat. Suzuki tornarà a fer un hat-trick. Espera un moment. Abans d'això, anem a rendiment i... Hòstia puta. Cario sense mans. No, però és bon xut del porter. Ai, bon xut del porter. Suzuki, 3 gols i una assistència. Bon xut del porter, no. Bon xut de Suzuki. Aviam, lo de tiros, on està? Un normal, un de qualitat i un cabezazo. El de qualitat a sobre ha sigut amb l'esquerra. El normal és el xixarro que dius, home, home, només ha xutat a dins? Tots, o sigui, tots els xuts que ha fet avui han sigut gol. Mare meva, Suzuki. O sigui, no té cap tipus de sentit. Anar directe al resultat. Sisplau, porteria 0, FIFA? 4-0. No passa res. Mare meva. O sigui, estic al·lucinant. Estic al·lucinant, la veritat. Què faig? Hòstia, és que em feu cantar de debò. Ai. Hòstia, em feu cantar. Quina vergonya. Tinc molta vergonya. Suzuki, qualitat a l'equipo. Aviam, és que portes... Surtes Suzuki per partit, no sé parlar, tio. Reviso la dificultat. La dificultat és clarament definitiva, tio. O sigui, en què vols que jugui? Definitiva. Ja està. Està bé. Ja està bé, això. Ara m'estic traumant amb lo dels sliders. Merda, vale. Això explicaria algunes coses. Per què... O sigui, vaig... Els putos vídeos dels jugadors mecenes, merda. Vale, doncs ara, per culpa d'això, ho faré molt difícil i deixaré de marcar. Vale. Però només ha sigut... els partits d'avui, els d'ahir estava bé, perquè el jugador mecenes tenia... Vale, això explicaria algunes coses. O sigui, aquest 4-0, aquest 1-5 i aquest 1-3, bueno, i aquest 0-3, això s'explica. L'1-4 d'ahir tot plegat és... d'ahir no, d'abans d'ahir és mèrit meu. Vale, això explicaria algunes coses, la veritat. Potser l'he deixat? No, però la dificultat no. Retoco els sliders, la dificultat no la retoco. Si vull poder gravar algun gol de lluny o alguna història... Buah, vale, això explicaria aquest gol, però és igual. Feu veure que no ho heu vist i que... Realment, després tornaré a xutar amb 60 i Suzuki pot tornar a marcar des d'allà, eh? El gol que vaig fer amb l'Elaya just i tot plegat i tot... O sigui, els 3 hat-tricks de Suzuki de l'altre dia i tal són correctes. Aquest d'ara és el que no, puta vida. Sap greu, ara. Que li tragueu mèrit per això. T'ho perdonem. És que clar, jo si faig els jugadors mecenes vull poder gravar alguna imatge, algun gol i dius fuck. Va, canta. Ui, que em fa vergonya, Miki. Canta tu. I què poso? No vull. Nosaltres no hi som. Sí que hi... Sí, el problema és que... Aviam, realment aquí no hi sou. O sigui, jo podria cantar com a casa, però... Hòstia, són les 11, és molt tard. Merda, hagués hagut de cantar abans.
Tu no vas cantar, tu vas cantar amb autotune, això no és cantar, vaig a guardar-ho. Partit de Copa contra Liverpool, sí. A del partit de Copa contra Liverpool, els Sliders, si voleu, els faig més difícils, perquè, aviam... Hòstia puta, tio. Sí, i s'apropa ja, mira. Tenim temps de fer-lo, perquè hem sortit ara aquest partit. Hòstia puta, 4-0. Tremendo gol, per això, buah. Canta Pallach. No, si canto és Lleslac, això ho tinc clar. Perquè és el que m'agrada cantar. Entre altres coses que m'agrada cantar, però si us canto alguna cosa a vosaltres serà això. Farem jugar al Polo, pel Raglan, Davidson capità. Davidson ha pujat de 65 a 66, nice. I Wright suplent, em sap greu, Turner. Hòstia puta, tio. Surto amb això, és que no cal rotar. Drulic, jo vaig cantar, diguis el que diguis. Jo també he cantat, canta i després et passo un àudio cantant. Sí, esclar, això no s'hi val. Miqui, dir que vas cantar, diguis el que diguis, jo abans he fet de guismo i no m'ho heu acceptat. A més, jo abans he cantat... És que de fet tinc... O sigui, us puc posar el que he cantat avui a la dutxa, saps? Que és el que cantaria ara en directe, però em fa vergonya. Però l'altre ja ho tinc gravat, se sentirà l'aigua de fons, però servirà. Que ho he gravat per veure com, què tal ho feia. I ha sigut una bona sessió. Una bona... bad session. Ara falta gravar-ho sense el so de dutxa, que seria avui en directe, però és que de debò que no he comprovat com se'm senti... O sigui, canto fort, de debò. Si no tinc vergonya, si tinc vergonya canto fluix i canto com aquí i no aquí i fa vergonya. És que ho estic allargant massa, ja ho sé, és tan fàcil com cantar, però em fa vergonya, o sigui, i no és pànic escènic, perquè faig moltes tonteries en directe. I que vull dir que jo he anat al karaoke i he cantat, saps? Però és com el lloc on fer-ho. Aquí els meus directes no van de... Llavors em fa cosa. No sé per què, o sigui, és... No té cap sentit, ja ho sé, però passa. Vale, aviam, Suzuki, un moment. Hem decidit que havies de tornar a demostrar que podies marcar xutant des d'aquí. Vale, quasi. Perdó. Ets el clon del meu professor de matemàtiques d'un examic meu? Si sort no és el teu profe de matemàtiques. Out of context. De debò. En un gran cap pelat i blau sempre menja pastissets, qui us pensa que pugui ser en Doraemon? Això és el que cantes tu, Alejandro? Sóc un gran robot i vinc del futur. Però era així la lletra? No. En Doraemon és petit, fill de puta i malparit, no era així? Perdó. Passa-la. Disculpeu. L'Alla gires, ui, l'entrada. Uf. Escorpí. No. No és fora de joc. Ah, sí que ho era. En Doraemon pot fer de ho pot fer de recursos de molts. Hòstia, és que em fa molta vergonya cantar. Sí. Bueno, va, anem a cantar cançó al Doraemon. Segur que em... O sigui, a sobre... Em separarà la xerrada del directe per la cançó del Doraemon. Em sembla depriment, tio. Anem a posar Doraemon opening ja que l'esteu cantant tots escrita pel xat. Hòstia, però és que no és el que jo pensava cantar, sincerament. Doraemon català opening. Santa vergonya, tio. Ara posarem l'opening del Doraemon. És que qui us va parir? Déu meu. Fucking Doraemon. Ho diu tota la sèrie. Jo estic a favor del desenfocado. O sigui, és imbècil. El Doraemon em posava molt nerviosa. A mi Lovita. Tant de vols són més fàcil en realitat. O sigui, és que no me'n recordo. Vaig intentar esborrar-ho de meva ment. Món! No pot fer recursos anti-mol. Això és una dona fent de nen amb veu superfaltada, no? Una mica. Està distorsionat perquè no soni el copy? O sigui, merda, gol en pròpia d'Apolo. Crec que li donaran pròpia. Déu meu. Ho diria a tothom en aquella sèrie, a favor. Crec que li donaran gol en pròpia d'Apolo, sí, o no? Sí, Apolo que em puta porta. Puto Doraemon, o sigui, tu sempre guanyes però m'acabes de portar mala sort, fill de puta. Ara ja no canto. Culpa vostra. Nah, és que de debò. Puto Doraemon. Merda. Ara acabaré perdent un partit 0-1 per culpa del Doraemon?
Ara que ho penso, tinc un peluix de Doraemon, el pego en directe. Això és molt out of context. O sigui, ara agafo... començo a pagar-me. Gairebé totes les veus de nens són de dones. Ja, ja, això sí, però, hòstia, em fot dels nervis. El... segons quines veus. Sí, per exemple, abans que parlen del Cayu i la Rigoberta Bandini, la Ribó, feia de Cayu. Hòstia, que curta. Bueno, vale, bé list. Oh, estan jugant molt malament ara. Joan, concentra't. Hòstia, és que anàvem de puta mare. Mira que sempre abans de començar els directes reviso els sliders i avui no. Com que estava mirant lo del puto guismo, no ho he fet. Ara em faran quedar molt malament si el primer partit després de retocar el de Jonsos guanyo. Que a més, o sigui, lo del 20 ho vaig posar ja a l'última jugada perquè volia fer un xut, o sigui, normalment jugo amb els mateixos sliders, si veig que se'm posa complicada la cosa pel que vull gravar, ho canvio, però... no... si em fa ràbia haver-m'ho deixat, perquè a més normalment això, ho canvio i després de la jugada ho torno a posar bé perquè no em passi per alt. Puta ràbia. Bé, Harley, no hi arribo. No hi arribo. Que a sobre no només perdré, sinó que perdré per un gol en pròpia. Que realment si el defensa no la tocava és que era gol, però vaja. Hòstia puta, aquest refús no refusat. Williams. Ull, el defensa. Vale. Hòstia, l'entrada. Vale, just. Vale, list. Agafar-la just, tremenda falta que li han de fer al pobre List. Gires. Mira Koike. Mira el centro. Ah. Llàstima. Pressiones, vale, la tens Williams, la tens Williams. Agafa-la. No, però com no hi arribes, fill meu calent. Fill meu calent. Accepten els rivals, joder. Final. Sí. Ah. Demà és diumenge, bastant diumenge més tot el dia. Miqui, perquè cada dia parles de... vaig una mica més dilluns, cada dia fas el mateix. No em liis, que després al final m'ho crec. No, caga. Segon cap de setmana seguit. O sigui, no, ho estaves dient seriosament, tu, no estaves fent la broma. Bueno, ja que estem parlant del partit, anem a posar Lluís ja, que aviam si així al final canto alguna història. Què poso? Comencem per l'Olímpia i després anem a les que a mi m'agrada cantar. Quina vergonya. A sobre em silenciaran el directe, eh? Porto tota la tarda pensant que era diumenge. Hòstia, quina putada. Això fa molta ràbia. A mi em passava l'altre dia. Fa vergonya, eh? Esteu a punt de sentir un monotemàtic de Lluís Llach, vull dir, foteu-vos. Grandíssim disc. Potser ho puc posar més enrere ara, per així poder pujar una mica la música. Digueu-me si se sent massa fort o no. Traieu-la. Belist, Belist, àrbitre! Que fa el Torros. Hola, Tau. Hosti, del Llac no en conec gaire res. No fotis, Jogo. Lo de que tinguem sort és d'ell, sí. No vas al Palau d'Hidrolic a veure el Llac? Jo no. Mon pare sí. Si sempre ho bé diria. Quina vergonya.
Sí? Em fa vergonya. Tothom li deia la madame. Però estic cantant flux. Rodona com una nou, estirada i suau, a la platja amb el seu mallot que va comprar semalitant. Turista a la planxa, amb oli, sorra i sal. I els nois que per la platja la senten dolça roncar, amb somnis a coqueta, amant de qualsevol amant, l'envolten i l'envolten, fac. El gol li farà esbrotar arrugues que s'amaguen, divises a guanyar. Oh, que esvelta i maca que està avui, madame. Sembla una sirena sortida del mar. Quins cabells més ben tenyits que du, madame. I ella res comprèn, ensenya una dent, riu. I res no diu, quina panxa més rodona té, madame. Les arrugues són gentils i sensuals, per poc preu seria l'ostre amant, madame. I ella res comprèn, ensenya una dent, riu. I res no diu. I t'aniràs a França, maleta plena de records, barrets i castanyoles, cunyacs i mocadors, enveja de veïnes que no han tingut la sort que n'ha pres. Ah, què? Per què fa vergonya cantar? Per què fa vergonya cantar, tio? Perquè sóc idiota, suposo. Oh, que esvelta i maca que està avui, madame. Sembla una sirena sortida del mar. Quins cabells més ben tenyits que du, madame. I ella res comprèn, ensenya una dent, riu. I res no diu, quina panxa més rodona té, madame. Les arrugues són gentils i sensuals, per poc preu seria l'ostre amant, madame. I ella res comprèn, ensenya una dent, riu. I res no diu. Fuck, veus? Necessito beure aigua. Que lo dels mocs i això de fons és veritat. Espera. És massa lent, Davidson, per jugar aquí. I ella res comprèn, ensenya una dent, riu. I res no diu, quina la-la-la-la-la-la-la-la. És que se m'acaba l'ampolla, un moment. Ara vinc. Merda, vaig a buscar més aigua. Bueno, he passat del disc ara al damunt d'una terra que és molt avorrida i passem directe a aquell vaixell que és molt divertida de cantar. Gravat a la història, quina puta vergonya. Ah, quina puta vergonya. Aquesta és molt divertida de cantar. Trap. Però aquesta no fa vergonya cantar-la. Da-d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 a
ni una rosa. Ni m'acaluri el teu cor mentre m'esmunyo entre les ombres. Vull amor silent, que segur i valent, trencant les cadenes per anar al ponent. I no té por les penes ni el destí cruent, així serà el teu, així serà el meu. No me cal per dir-te amor, l'empar m'has d'anar. Joder, no me'n recordo. Si estic nerviós, me la sé de memòria perquè la canto cada puto dia. Però em fa vergonya, tio. Uf, ho estic intentant treballar, eh? Per després poder cantar les bones. Vaig a posar les que vull cantar. Un moment. Va, a la merda. Així serà el teu, així serà el meu. No me cal per dir-te amor, no em parles mas de la nit fosca. És que baixa molt. Ni me cal obrir el teu cos mentre m'esmunyo entre les ombres. Vull amb el seu aixell, que segur i valent, tancant les cadenes per anar al ponent. I no té por les penes ni el destí cruent, així serà el teu, així serà el meu. Joan, el contingut que ens agrada. Ja, però ara no puc acabar el partit i cantar a la vegada i si canto trist, perquè aquesta, un s'ha de concentrar per cantar i si canto trist, tio. Si ara m'hauria de posar dret, saps, i cantar-la com canto a la dutxa i... Hòstia, fa cosa, eh? Anem a jugar el partit que així no us miro. Hòstia, em fa molta vergonya cantar aquesta. La vull per demà. No la vull per avui, ni tampoc com racor. Comença molt avall, però es posa per pujar. Que m'agrada el somrís d'un infant vora el mar, i els seus ulls com un ram d'il·lusions esclatant. M'han marcat, hòstia puta! No puc esborrar la por dels meus pobres ulls. Joder. Jo estimo la mort del seu bastant glaçat. M'he de posar dret, per fer aquesta. Per avui ni tampoc com record. Merda, no se'm va la puta cara. Ai. Que m'agrada el batec d'aquell cor que lluitant dona vida a la mort a que l'han condemnat. I si és que em fa molta vergonya! Aigua pels artistes tristos! Canten tristos! No puc cantar l'Utxodada, és un registre molt difícil. Que jo m'estimo el cant de la gent del carrer. No! Arrelats en la raó. Yeah.
els anys. I si canto trist... És que són quarta... No puc estar cantant això, tio. Aigua de Nova Zelanda. Perdó, perdó. Oi, que segueix aquest partit. Ai, quina vergonya. Bueno, després canto els jocs dels miserables i ja està, eh? Ai... Concentra, concentra. És que no puc concentrar-me així, tio. Un moment, no puc posar encara aquesta. Anem a posar, vale. Que soni aquesta mateix. Vale. Ui, no, aquesta és horrorosa. No, aquesta no, aquesta no, aquesta no. Aquesta és molt guai. I després poso... Hòstia, vale, ara aquesta. Que s'acabi el partit. I puc cantar. Ai. Qui ha sigut l'il·luminat que li ha demanat cantar? Gràcies, diu l'Alejandro. De fet, les tasses tenen firmes d'alguns jugadors al bon concert. Luis Suárez, Piqué, Jordi, Cal... Què, què? No, no, no! No sé què esteu dient. És que m'he perdut moltes coses del xat, la veritat. No sé què esteu dient, eh? M'he perdut per aquí. El Joan... Bueno, no, un moment, que he intentat remuntar el partit a sobre, saps? Hòstia puta! Sobre de pols... Pita falta! Tot aquests anys... Quan dic les cançons, manquen paraules, però per cada tros d'hora passada es pa... No, xutarà! De tots els actes. I he tornat a sentir lenta una alba trencada coberta de... Baixa molt, és molt divertida aquesta. He viscut a mil empentes perduts a per sempre. El somni esquinçat. Jo també... Era gol, tio, allò. Per què no ha xutat? Feia molt que li demanen que cantés que sigui l'última vegada. Alejandro, encara en falta una altra, eh? Ai... Deixaré de demanar-li l'espectacle. Bueno, va. Puc cantar Jeff Buckley, eh? Desenfocada, el Jeff Buckley m'agrada molt cantar-lo. Va, anem a cantar els Jocs dels Miserables. Aquesta és l'última per avui, eh? Ui. Que poques paraules tinc
I les que us dic són tan gastades, caldrà buscar nous camins on no calguin les paraules. És millor que jugui la play. Que poca força que tinc, tants de cops l'he malmanada, la vull tota per demà. Quan la gesta em porti l'alba, que poca esperança tinc, i potser caldrà deixar-la, que no sigui que esperar. Ens allunyim més dels actes. Cal ser gos des d'ara. Quanta ràbia que tinc, i no vull pas oblidar-la. Quanta misèria que tinc sota els peus amunt. I la vull guardar amb mi fins al jorn dels miserables. Poques paraules que tinc, i les que us dic són tan gastades, caldrà buscar nous camins on no calguin les paraules. Quanta de ràbia tinc, potser cal ser gros des d'ara. Quanta ràbia que tinc, i no vull pas oblidar-la. Us odio moltíssim. Teniu sort que m'agrada cantar. Hòstia, no, espera, encara sona. Abans el jugo em demanava que tinguem sort. Yes, she pren. La versió bona és la de Verges. Yes, she pren tot el fruit que et pugui donar. Que fill de puta, aquí cantant en directe, que els músics no el podien ni seguir. Pel camí que a poc a poc es creix. Ja, és que no puc cantar això perquè és que són 11:45, és que us ho diu molt. No puc, és massa tard per cantar. Vull que el dia... Oh, l'Undulo recuperat! Doncs aquesta un altre dia. Anem a tornar a posar l'Ofi, ja està. A més em silenciarà el directe, o sigui, us ho diu moltíssim. Ale, l'Ofi. Us ho diu molt, eh? Ja està, ja he cantat, ja podeu deixar en pau. Joder. A més, no n'ha sigut una, n'han sigut moltes, tio. Ja està, anem a... Uf, ara he de guanyar. L'Alejandro em demana publicitat, doncs anem a posar un anunci, que me l'he guanyat. El pobre aquí patint de nervis i volem publicitat. Mira com es mou i com posa el cap i la cara, brut. Confirmem que ha begut un bon whisky. Ja sé que amb en Joan no he d'anar de festa, aquesta música no em motiva ni en 15 cubates. No, però jo puc cantar altres coses. O sigui, Alejandro, m'agraden molts altres tipus de música, però per cantar a mi m'agrada treure la veu. Llavors, m'agrada cantar això. Sí, mira, és que si us ho... ma mare no em deixa cantar, diu que és massa tard. I té tota la raó del món. Però, per exemple, coses que m'agrada cantar i que també és sessió de dutxa. Wolfpack, coneixeu Wolfpack?
Però això és un altre dia, ara us foteu. Els veïns, què tal? Exacte, jogo. Ara que t'anarà a cantar el que tinguem sort, que és de les poques que coneixes, la versió bona és la de Verges, insisteixo. Doncs, Baby, I don't know, és... O sigui, no, però Wait for the Moment mola molt, però o sigui, aquesta no es canta, tio. Sí, es pot cantar, però la que mola cantar és la de Baby, I don't know. Doncs aquesta es pot cantar, tio. Un dia us la canto, però ara no. Pringat jo, tio. Tres anuncis, Twitch, fill de puta, que sóc sub. Ai, en fi. L'Ondulo recuperat, això és una bona notícia. I anem a renovar amb ell. Ell no vull que marxi. Ja està. Hòstia puta, quins nervis. Vale, anem a renovar amb ell. Bueno, m'heu fet passar molta vergonya, us ho diu moltíssim. Però ja està. Baby, I don't know. Jo la Wait for the Moment l'estic aprenent al baix, la toco molt més que no pas la canto. Exacte, exacte, però vull dir que la pots cantar si fas el dum-dum-dum amb el baix, saps? Pots tararejar-la si tu vols, però la que mola cantar és la que et dic jo. Nosaltres hem dit canta, no pas canta. Però jo si canto, canto, Miki. O sigui, porto molts dies dient-vos-ho, jo si canto, canto. Si a mi no m'agrada cantar fluixet i blan... Hosti, el meu només vol ser ocasional, però si ets titular... Merda, ara no estava mirant el que estava renovant, tio. Ignorar clàusula. Sí, a mi el que m'agrada cantar és quan puc treure la veu, tio. T'has motivat molt... És que es canta motivat, o sigui, això a mi... Jo insisteixo, a mi la gent que... Toca'm l'ukulele, així em fa molta ratlla... No m'agrada, saps? Sí, a mi, si canto, canto, tio. 3.800... 4.000 perquè no sé què cobrarà els altres. I és que no tinc més pasta, noi. 10.000 per un cotxe. És que no sé si t'ho puc pagar, això, eh? Espero que et sembli correcte. Vale, és una oferta justa. Doncs hem renovat el jugador que volíem renovar. En fi. L'ukulele, ja veig... O sigui, la gent que canta així em fa molta ràbia, és veritat. Jo sóc més de la zambomba. Puto Alejandro, no ho dubtava pas. No ho dubtava pas. Us ho diu molt. El Hutchinson el renovo? El Williams clarament no, que marxi. El Hutchinson l'hauria de renovar, que no vull que marxi. Hòstia, només cobra 1.400. Estic tremolant per dins ara, tio. Quina puta vergonya. 1.400... Doncs potser que segueixi cobrant 1.400, perquè és molt dolent. I és suplent, però no vull perdre'l. Ande, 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 la Mari More... Clar, però això no és per cantar, tio. Ets un crac, gràcies, gràcies. Us ho agraeixo. El bon feedback, tot i que l'Alejandro no és fan de Lluís Llach, coses que passen. A mi val més que no m'escolteu cantar sense autotune. D'acord, Miki, no cal, doncs. Ara, Raquel, espero el teu d'allò, que m'ho has promès, a canvi. Ara no s'hi va, d'aquí. Vols seguir cobrant 1.400 i et compres xutxes per 2.000 euros? Joder, 1.700, que flipat. Aquesta la trec segur. I 1.500. Hòstia, és que és molt, 15.000, tio. 10.000. Aviam, ets suplantíssim. Vale, anem a fer la clàssica. Si dic 1.800, de cop i volta aquí accepta 5.000. Nice. Vale, bona estratègia. Amb ukelele no, per això que em criticaràs, exacte. Jo l'únic que sé és que el treu banya puja a la muntanya. El proper dia, o sigui, el proper dia que em feu cantar, però per fer-me cantar, ara sí que estareu obligats a fer servir els punts del canal que vaig dir que ho posaria. Això ha sigut una demo del que puc fer. Jo trio sempre la cançó que canto, insisteixo, vosaltres no trieu les cançons, trio jo el que em ve de gust cantar i el que sé cantar, però si voleu que hi hagi sessió musical faré servir els punts del canal, no serà barat perquè em feu passar molta vergonya, i els que us vulgueu gastar els punts que teniu per això, doncs d'acord. El problema és que el Miki té molts punts guardats, merda, filla puta, em farà cantar cada dia, oh no, Déu meu, Miki, quants punts tens? Hauré de posar-ho a preu d'estream en castellà, 100.000 punts. No pensava posar-ho pas tan car, tampoc, eh? Hòstia, Déu meu, que fill de puta, tio. Okay, guys, we'll be wrapping it up now. Thank you for attending. Joder! Hòstia puta, Miki, quants punts, tio. És que, clar, ets el meu fan número 1 a sobre. Hòstia puta, tio.
Sí, 78.000 punts és una puta bogeria. Estàs molt a prop del directe en castellà. Sisplau, Miki, o sigui, he de fer ja allò de la sessió de cantar perquè te'ls fumis tots i no facis fer un directe en castellà. És un punt de no retorn, en directe en castellà, quan se empieza nunca se acaba. Empiezas a hablar en castellano, la lengua del imperio, y ya... Ya eres youtuber de verdad, o sea, vigilad. Contra qui juguem? Hòstia, després juguem contra Liverpool, oi? Doncs donem descans a Davidson. Donem descans a List. Fem jugar a Lloyd. Farem jugar al Freestone, que no juga mai. Descansa el Williams, fem jugar al Hutchinson, ja que ha renovat. I aviam si amb això ja està. Venim de perdre un puto partit per culpa de cantar, o sigui, us ho diu. Buah. Guarda'ls, que d'aquí poc a directe en castellà, jajajaja. Vull arribar als 150 abans de gastar res. Avui ja és un plaer amb el 25% de castellà. Això és veritat, Jogo. Con esa sola frase ja... Uf, posa un anunci? Ah, no, però això es fa 10 minuts. Bueno, i encara no els puc posar perquè l'he posat abans. És que m'ha saltat un altre anunci. Ai, no. O sigui, un altre anunci em refereixo a un altre avís. Uf. Què dius, Suzuki? 25 gols, rècord 55. Ja, però si canto, no marco amb Suzuki, tio. Abans abans he fet un gol amb Suzuki, en el fons. Però he perdut l'empat al 90, tio. Que era de Mell, l'empat, no era de Suzuki. Sí, en lloc... Ai, que l'Undulu ja està recuperat i no l'he posat de suplent! Merda, dos pel partit de Copa. Avui ha rebut l'alta mèdica, però no havia entrenat amb l'equip. Doncs en lloc de Mell hagués sigut l'Undulu, estic segur que aquell entrava i era l'empat a dos, tio. Vale, Harley... Hutchinson, atura't. Uf, us ho diu molt, eh? Joder. M'he de canviar les etiquetes de l'stream a Sing, Song o com es digui, no? Ara ja puc fer-ho. Ai, Elaya. No, però passa la... Fimeu right. Tio, és que no sé per què el faig jugar en lloc del... Bueno, sí, perquè el Davinson, si no, se'n mor. Oh. Buah, a més, em faltava molt... O sigui, entre cançons no he begut aigua, tio. O sigui, directe en castellà d'un joc de por de ser el millor. Ni de conya, això no passarà. Però, insisteixo, Miki, el tema allò de triar un joc... jo he de tenir el joc. Em fa molta mandra comprar un joc que els jocs valen 60 pavos, mínim, per un directe, perquè ni de conya me'l passo. O sigui, hauria de ser que me'l passés, però és que sóc molt dolent, o sigui, és que no me'ls passaré mai. O sigui, tu digue'm quin joc vols i miro si el regalen gratis amb el tema aquest de la cosa online d'allò en sis del PSN, bla bla bla, eh? Perquè és que segons què, ni de puta conya ho compro. És que sóc molt dolent a tots els jocs, de debò. No! Vale. Ah, joc, t'ho diu molt. Bah, estic super descentrat. Normal. Que cantar cansa, tio. No, fora, no és fora, no, vale, fora, ha anat fora. Pinturillo online, ojo, que mola, eh? Per cada gol de Suzuki Killer, Joan canta una cançó. No, Rafa, això, no, hòstia, més o menys, amb els gols que han fotut abans Suzuki, més o menys ha sigut això, eh? Ja ha cantat una cançó a cada... Buah, Déu meu, quina puta vergonya. Vale, avancem metres ràpid. Vale, Laia. Molt bé. Paciència, construïm. Vale, Laia. No, puto defensa, tio. Vale, Laia. No. Almenys m'he pres el seu nom i li dic Laia i no Elisha. Però es veu que no és suficient perquè em faci cas i marqui. Ah. Miro 22. Ah. Quina vergonya. Sí, Suzuki. Vale, gol. I era hora. Jo dibuixo molt bé, pregunteu-li al Puga Tejana. No sé si és broma com lo del cantar, Miki. 25 gols en 21 partits, tremendo Suzuki. Vale, Laia.
Vale, Laia. Vale, Laia. Encara Suzuki, des d'aquí. Ah, puto defensa. Mans. Àrbitre, penal! Penal! Però pita-la! No la pitada! Fill de puta. Em cau malament aquesta àrbitre. Vale, May. Vale, May. Mayday. Cap a dins. Paret. Passa l'abans. Calent. Arr. Santa vergonya. Ara estic digerint el que acaba de passar. Penalti. No, vale, bé, pito. No, curta. Uf, vale, bé, Hutchinson. Hutchinson? Hutch? Hutch? Stasky Hutch? Vale. Harley a la banda. Koike. No, ja arribo. Ah... Ah. Què dius, tau? Però si tu ja estàs acostumat a sentir-me. No! Imbècil. Tapatxut! Tapatxut! Fora. Bona nit. Ara sí, bona nit. Ah, vale. Bona nit, Miki. Bona nit. Blablabla. Ja tinc molt clar què et passa. Ah, vale, vale. Raquel, ara estàs així amb tu que em cantes, d'acord? A veure si surt de sent. Vale, vale, vale. Ara sí, bona nit. Bona nit, Miki, bona nit. M'agradaria veure l'entrenament entre Dama i Ricky lluitant una pilota. Hòstia, o sigui, Ricky Puig, clavícula dislocada com a mínim. És que l'anem a buscar a la UCI. Pobre home. Tot i que Ricky Puig, quan jugava, posava bé el cos. Quan jugava. Molt bé, Laia. Àrbitre! Ah. Llàstima. Alça. Aviam, que no sou el PSG aquí fent passes de taló. Vale. Jackinson. Lo del Jackinson és per el Hutchinson, Hutchinson, no? Hòstia. Estem guanyant amb gol de Suzuki, però tenim molt lluny ara el seu hat-trick, hòstia. Ei, gràcies per la raid, aventura per Japó, tio. Quan? Ah, aquest minut, vale. Bueno, arribeu tard per sentir-me cantar. Poseu-vos el directe en diferit. Jo no torno a fer-ho. Moltes gràcies. Com ha anat? De què fèieu el directe avui? Estem a Pokémon? O què era? Aviam, un moment. Traieu-la. No sé si... Ah! No, espera, és que no sé si és que se m'ha bloquejat que no marquin el xat i no veig els seus missatges o què. Vale, he reiniciat el xat de Twitch meu, aviam si veig què em dieu. Potser ara és quan em perdo el missatge, toca't els ous. També podria passar. Vale, bé, Harley, vale, bé, traieu-la. Vale, bé, traieu-la. Vale, bé, Harley. Vale, aturat. Curta, oh. Vale, ara sí. Ai! Bueno, gràcies per la raid. No veig el vostre missatge, si és que l'heu escrit, ho sento. Que us he preguntat això, si avui estàveu fent tema de Pokémon. Espero que hagi anat molt bé el directe. De debò, moltes gràcies per la raid. I, hòstia puta, després d'aquest lamentable xut de Harley, us ensenyo que tinc dos japonesos a l'equip. Teníem jugadors amb nom de moto, Harley Davidson, ara juga a Ride perquè ha de rotar, que té 33 anys i es cansa. Llavors vam agafar també una moto com és Suzuki, que marca molts gols, és el Pichichi. I després Koi, que no té nom de moto, però és una moto, té 89 de ritme. Que al costat del Hutchinson aquest, que té 72, doncs es nota molt. I la veritat és que l'equip funciona molt bé, anem molt bé la lliga. I ara només falta que no se'm lesioni tothom, que és una cosa que ens ha anat passant al llarg d'aquests directes. I... el Harley, és que amb el que acaba de fallar es mereix que el canviï, però vaja. Traurem el Koike. Traurem el Koike, que vull que jugui contra el Liverpool. El següent partit és contra el Liverpool, el fem? Hòstia puta, ja és massa dens, no, ja aquest directe. O sigui, he cantat, què més voleu? Ara voleu... Uf.
Algú pot escriure un missatge al chat perquè no veig res. O sigui, no sé si de cop i volta tantes persones que tinc aquí heu mort totes o què. Algú pot dir alguna cosa, si us plau? Ei, hola, vale, gràcies Alejao i hola Desenfocado. Vale, o sigui, és que de vegades passa que es congela el tema aquest, saps? I de cop i volta diu refresh. Sí, no, més que res era per saber si era problema meu o que senzillament estàveu mirant sense escriure, que és completament lícit, no cal que escriviu tota l'estona coses. Però que si se m'havia espatllat el directe, el chat, i sí que estava escrivint coses, doncs m'hagués sabut més greu. Què tal, Alejao? Ai, el túnel! Llàstima, List. Tapes. No, el passe. Central! Vale, fora de joc, llàstima. Això és un ocell? Una noia m'espingo. Ei, tot bé, passar efecte a presència. Gràcies, Alejao, de debò. Bona nit. Com va la vida? Vale, passa-la. Turner. Aguantes, gires i la torre enrere. Això és molt Barça actual quan ningú té desbord, habilitat per desbordar. Perdó. Ah, però com he perdut aquesta? Joder. Que estem guanyant per la puta mínima, és que és el típic partit que m'empaten i acabo perdent. Bé, defensa! Doncs no, molt malament, defensa. La puta d'oros. Fora, uf, vale. Has vist el BPT Show? No, Alejao, ho tinc pendent. O sigui, he vist que n'anàvem parlant i tal. He vist algunes píndoles d'aquestes que havien anat penjant sobre què era, sobre tots els participants, però el show no l'he vist. Aquesta tarda tenia coses. El sortir a treballar i tal, he fet algunes coses, després m'he dutxat, llavors m'he fotut a fotre directe i he acabat cantant. En fi, no la passis allò! Ah... Fills de puta. Fora. Porter. Ha sigut fora de miracle. Ha estat curiós, força divertit. Ho miraré, la veritat. O sigui, tinc curiositat per veure com ha anat i què podem esperar de les següents i tal. Gires? Passa-la. Vale, Suzuki? Vale, sisplau. No! Com falles això, Suzuki? Ara m'he cagat, Jogo, això és la jugada d'abans, no? Sí. Veus? Abans no m'anava tan lent el... O sigui, potser és que a vosaltres us va lent. Hòstia, que dona davant. És el pitxitxi de la Lliga, pobre home, el que porta 25 gols en 21 partits, però ara ha fallat. El FIFA ha decidit que no m'estima ara i ha fallat. Ha estat fent no sé quants catrics per partit, de debò, vull dir. Coses que passen. A més, ara he posat uns sliders encara més difícils que de normal, perquè sóc idiota. I per reparar el problema d'abans. Tot i que insisteixo que els dos primers... O sigui, el primer pòquer i el primer hat-trick del Suzuki eren completament sense d'allò. Vale, ara sí, Suzuki! Doncs mira, ja està. Doncs com són la resta? Aviam, és un equip de tercera divisió, realment els altres són dolents. Sí, mira, 62, 67, el Suzuki és el bo, 74, Alejao. Sí, clarament és el bo. Després potser tinc algun missatge dels veïns. Hòstia puta, quina vergonya. Que suposo que les sessions de dutxes se les mengen. Jo menjo moltes coses dels veïns, que les parets són de fumar, tio. Les parets no, les parets són de paper de fumar. Així que es fotin. No, de debò, em cauen bé. Però aviam, hi ha gossos, hi ha nens petits, hi ha coses, llavors se sent tot. Passa d'abans, jo, i té preta passe. Sentenciat, el partit sí, però falta el hat-trick de Suzuki. Ah, m'he flipat. He intentat fer una cosa que no pot fer perquè té 3 de regatejos encara. Aviam quan li puja a 4 el tema. Què dius, Tau, carinyo? No. Que a sobre acabo la porteria 0 en un partit on no ho semblava, perquè han estat a prop de marcar-me moltes vegades. Vale, Turner no la lis.
i l'àrbitre que assenyala final. Fem el partit de Liverpool, no? Acabem el directe amb el partit de Liverpool. Hòstia, tremendo partit. Aviam, Suzuki ha tornat a marcar, vull dir, està en forma. Jo el que necessito, però, és tirar-vos un anunci i anar a pixar, perquè m'ho he fet beure molta aigua. Ai, m'he equivocat. Aviam, anem, fem la roda de premsa mentre es prepara el partit de Liverpool. Suzuki, bla, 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 és jugat fenomenal. Su, Liverpool, o sigui, tremendo partit que esteu a punt de veure, eh? Ah, farem una predicció, va, us la poso, també. Mentre pixo, aneu votant. Aviam, predicció. La predicció serà el Liverpool ens fa 3 gols o més. Sí? No. Vale, teniu 5 minuts. Start prediction, got it. Sí. Aneu votant, ara dic, nois. Sóc aquí. Preparats per jugar contra el Liverpool? Jo de debò que no. Heu anat votant? Hutchinson, no et flipis, no jugaràs ara contra el Liverpool, o sigui... No. Hauràs d'esforçar-te molt, sincerament. Vale. Doncs va, anem a acabar el directe jugant contra el puto Liverpool a les quarts de final de la Carabao Cup, eh? O sigui, de debò, insisteixo, pels que heu arribat nous, som un equip de tercera divisió. El nostre era guanyar la Papa John's Trophy, no eliminar-los allà a la fase de grups i arribar als quarts de final contra el Liverpool. Mira els equips que hi ha, Chelsea, Arsenal, Aston Villa, Leicester, West Ham i United, és que no té cap sentit. Però bé, estem fent bé la feina gràcies a la Tina Cabellot i... Hòstia, el David s'ha tornat a empitjorar, fica... Puta... Vale, anem a jugar, va. Aviam, tema Slytherin. Anem a fer-ho difícil. Perquè, aviam, és el puto d'allò. 74 d'error al xut, ok. 35-50. Em poso encara més d'error al xut, em poso una mica més d'error en el passe, que es noti. El passe sí que veig que va molt fluix, tio. Ho torno a 30. Aviament ara tornaran a fer passes... molt forts. Vale, espera, terme mig, 26. Ja està, va, ja està. Aviam què passa. Sí, aviam què passa. Direcció de l'equip. Hauria de posar defensa 5. May, Suzuki, List, Elaya, Harley Davidson... És que això és l'11 de gala. Tenim a Pollock, tenim a Hutchinson... Em sap molt de greu Turner, però no estàs preparat per aquest partit. Lundulu! Lundulu suplent, clar. És que és molt millor l'Etete, se suposa, però és que després és mentida. Lundulu suplent, vale. Confiem en Lundulu. Aviam, el Liverpool... Alisson a la... O sigui, la... Surt amb tot!
Surten amb l'onze... No! Surten amb l'onze titular. Alisson de la porteria, Alexander Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Fabinho, han fixat a Robert Neves de capità? On han deixat el Henderson? Keita, Salah, Firmino, Mané. O sigui, vale, no juga Diego Jota. Bueno, tio, o sigui, que estan fent jugar Van Dijk? O sigui, Suzuki jugarà contra un defensa central de 91? Vale, no calia fer més difícils els sliders. Uau, estem a punt de tenir una pallissa còsmica. Tremendo. Tremendo. Vale, va. Buah, quina olor a pols. Fill de puta. Tutu furbi. He de beure aigua. Oh. Qui m'ha manat a mi fer això? Ja et veig, retocada sliders a minut 20 de partit. Totalment, jogo. Ha sigut molt mala idea d'apropar-me al Furby. Oh, què he fet amb la meva vida? Potser el Gizmo es va quedar a la rentadora. Pobre Gizmo. Ai. Hòstia. No. Esteu veient com està jugant? No, però deixeu-me tocar la pilota. Gol. Pitu! Penalti. Corna, vale. Hòstia puta, verge santíssima. Vale, o sigui, el Liverpool ha sortit a jugar com el Barça de Guardiola, no com el Liverpool de Klopp. Heu vist com estan tocant la pilota? Vale, concentració màxima jugant. De la luz la treus, pum, va bé, nice. Vale, Laia. Pilota vermella a la banda, al seu davant Robertson, encara. Elsa, casqué, dino, adéu. Groga, ah. Uf, vale, entra el Petroli. Vale, de Dalos Koike. Gires. Pilota per List. List entra per Suzuki, massa llarga, no hi arribarà Harley. Se refusa malament la defensa. Elaya de cap. Gires de Bichon, paciència. Mira la banda. Mei, què? No pot ser fora de joc, això? Mei! Què fan fora de joc? És impossible, si hi havia els defenses. No té cap sentit. Però què fas en fora de joc, fill meu? Hòstia, era claríssim el passe, és que... Merda, puto Salah, ara. Hauria hagut de posar a Koike a l'esquerra per parar Salah. No, és que Koike a la seva banda. Per parar Mané també va bé. Go! Pal! Uf! Sí, ja sé que és fora de joc, però que el jugador no es pot permetre estar fora de joc allà. Ha tingut temps per posar-se bé. Hòstia, que m'estan tapant a Mané. Què faig? No puc fer res. Puto Liverpool, com pressionen? Vale, mira-la. Vale, sortim, Koike. Passa-la. No, però era per Suzuki. Per què la para l'altre? Elaya. Hòstia, joc, tio, no em sabotegis. Prou difícil és aquest joc contra un equip de primera. Tapa-la. Bueno, tard o d'hora havia de caure el gol, hem aguantat 19 minuts. Fills de puta. S'ha de dir que és culpa del FIFA, clarament, perquè jo el passe no l'he fet a l'Elaya, l'he passat al Suzuki, i me l'ha interceptat i ha xocat contra el jugador de Liverpool, i gol. Hòstia puta. Mira la banda. Oh! És que mira com pressionen, tio. Són uns animals. És impossible guanyar aquest partit. Aviam, que ja ho sabíem, no? Vull dir... No! Però almenys no perdeu pilotes fàcils! Fora de joc? No, al lateral. Fora. Buah. Ha pitat penal? No serà capaç. Ah, vale, dic, què cony ha pitat? És que no he vist res. Olso, Mané, la prom, vas, Mané, fill de puta.
Si esteu guanyant, no cal que em lesionis els lateral bosses. Oh, que malament vist. Ai, coi, què? És que no puc avançar. He de tirar-la enrere. Ara sí. Molt bé, Koike. Vale, Davidson. Oi, 40 de ritme. Olso, puto Alexander. Un moment. Veig que em diu... Cagullo, bona nit. Arribes per veure'm patir contra el Liverpool. Només perdem 1-0, té mèrit. Veig que la Raquel ha dit coses. Un segon. Ah, Harley. Ojo Fabinho. Ojo Keita. Defensa! I el segon. Vaig a buscar-me postres molt i molt i amb molt de retard. Et passaria l'arxiu d'àudio, però Twitter no permet. Després parlem. Oh. L'has de penjar a YouTube en privat i enviar-me l'enllaç. No! He intentat jugar amb calma, creant espais, però és que s'anticipen molt ràpid. I són molt forts i em roben totes les pilotes. No hi arribo. I que fan uns passes per dins que t'hi cagues. Joder, com gira Mané. No hi arribo, eh? Va, i per què l'ha passat enrere? Que si hagués volgut xutar era... No la passis allà! Bé, Pitu! Almenys que juguin bé, tio. Sí, home, abans faig un Twitch. He de parlar. Entre cometes, és la pitjor frase del món, diuen. Traieu-la. No! Vale, uf. Que l'alçada és el punt feble del Pitu, eh? Vale, la tens, la tens, la tens. Passa-la. Torna-la. Vale, va. Passa-la bé. Suzuki. Suzuki. Xuta-la. Suzuki. Suzuki, gol, Suzuki, gol, Suzuki, gol, Suzuki, gol, Suzuki, gol. Suzuki marcant en equip de primera divisió. Ah, aviam, tenint en compte que aquest home estava a un equip de Bèlgica amb opcions de classificar-se per a Europa, doncs hagués pogut aconseguir-ho, eh? Mostra allà, mi tu, si no tens vergonya. Perquè m'has fet passar vergonya cantant. Bé, Suzuki. Goles de Suzuki contra Liverpool. És que s'està dient poc. I mira, amb l'esquerra, com es nota que és ambidextre. Comença amb 3 de cama dolenta, ja té 5 i se li nota, eh? És d'aquest jugador... Ja, no tots els jugadors del FIFA, quan milloren la cama dolenta, es nota que l'han millorat. I a Suzuki se li està notant, o sigui, tots els catrics que ha estat fotent i tal, ha marcat amb l'esquerra. Se li està notant molt la cama dolenta. Hòstia puta, fita puta. Quan ha entrat el Jota? Però si era suplent. Quan ha entrat... Se'ls ha lesionat un jugador. Traieu-la. Pitu. Uf. Remuntada, ho està escrivint abans de marcar. Bé, cago en l'ou. Gràcies per animar. Hòstia, que no em marquin el tercer batre mitja per FIFA, sisplau. Hòstia, Pitu, surt una mica que ets molt baixet. Vale, no. Que injust és aquest joc. Bueno, anem a donar-vos els punts de la predicció. Ens fa 3 gols o més? Sí. Ara anem a preguntar si hi ha empat èpic. Ha sigut un gol injustíssim i lletgíssim. O sigui, ha xutat entre 3 persones. Vés a cagar, joc de merda, tio. De debò. Empatem. Sí, no. Bueno, la pregunta hauria de ser si ens en fan 5, però vaja. Ha sigut molt injust aquest gol, la veritat. Puta, reiniciar. Aquest gol ha estat bastant físicament impossible, completament. Mentre l'Alejandro fa clink, clink, clink a cobrar, cabró. És que ha sigut un gol molt... I ara, pum, mitja part. És que fills de... O sigui, els gols del 45 fan molt de fàstic. Fan molt de fàstic. Buah, em pica moltíssim el nas del Furby. Això sona molt a drogues, però és la puta pols. Sí, una mala idea, ensumar el Furby. Oh. Oh. No pots marcar el 40 no sé quan i que després et marquin d'aquesta manera tan rància el 40. És que no, tio. O sigui... Ah, vale, que s'ha lesionat Firmino, llavors han fet entrar el Jota. Però és que veus, no puc marcar el 45 i que Jota marqui el 40. És que no té sentit. Aquest gol és molt injust. Sí, és completament injust, aquest gol. S'haurien de deixar fer un gol, ara.
Apa, ara sí que per postres. Lo ideal era l'1-2 abans del descans. Clar, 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 evidentment era superideal, jo, i era el que havia de ser. O sigui, aquest gol no ha tingut sentit. Físicament és impossible, hi havia tres persones meves defensant el xut, el Pitujat, d'acord, sabent que és baixet, però que se la menja per dalt d'una manera que no se l'hauria de menjar. És que no, tio. Bonit. Oh, el Somanela, bueno, juguem contra 10. Si juguem contra... Vale. Anem a retocar sliders. Si juguem contra 10, el Liverpool no pot pressionar de la manera que està pressionant. A la puta merda. O sigui, no sé per què el Liverpool va tan agressiu, sincerament. Problema seu, no meu. Els ho reduïm a 65. I jo ara fallo menys, a cagar. I com que em pressionen menys, torno a posar l'error al d'allò que tenia abans. Ah, ja està. O sigui, això no em digueu que no releï. O sigui, quan està jugant amb 10, hi ha més espais. Per tant, he de poder retocar sliders i no patir tant. Si Fabinho és imbècil i s'autoexpulsa d'aquesta manera, jo què vols que hi faci? En retocar sliders? Joan, ara aprofitem. Té pinta que acabaré jugant contra 9. Ah, Davinson, és que és molt lent, tio. Sí, segueixen sent molt agressius, el Liverpool. Estan sent molt faltorros. Però que a més han sortit amb l'11 titular, que és una cosa que em fascina. L'únic suplent que hi havia respecte al Liverpool actual és com Firmino, però s'ha lesionat i ha entrat Jota. Vale, bé, Pitu. Ens podem quedar la pilota, sisplau, FIFA, joder. Servei de porteria, eh? Vale. Sortim, va, nois. Hauria de posar la 3... la 3-5-2. Aturat. Que llarga! Putos passes de merda, tio. Ol, Somonela. Que malament. Si estan jugant molt malament. Vale, Joan, escafa l'undulo. Oh, que difícil, pobre mell. Bueno, estem plantant cara contra 10 persones del Liverpool. Minut 60, l'Undulo a la següent entra. És que ve de lesió, tampoc voldria que es morís. És bona? Ai, Suzuki, era molt bona la jugada, puto Alisson, era molt bona la jugada. Aquí intentant pressionar, però no hi ha hagut manera. Bueno, jugadors. Vull fer canvis. Vale. La tens. No! Era molt bona la jugada. On l'ha passat? Què faig aquí amb Dedalus? El FIFA m'acaba de sabotejar una altra vegada, eh? O sigui, on l'ha passat? L'ha passat a l'únic lloc on no hi havia cap jugador del meu equip. Que vull fer canvis. Vull que sorti la pilota fora. No sortirà fins al minut 85, tio. No puc sacsejar el partit així. Vale, àrbitre, sisplau. Inventa't una falta, però que no sigui gol. Ho diu molt aquest joc, tio. Sí, és molt injust. És molt injust. La puta merda passe que m'han fet. Ah, és molt injust. No té sentit, no, que faci entrar l'Undu. Bueno, ja tenia el canvi preparat, el faig. Però és que si només aconseguiré que em fotin més, tio. Bueno. Odio aquest joc. Sacrifico el list, faig entrar l'Undulo. Reiniciar i baixar sliders. Hauries de jugar com sempre. Ho intento, però que són un equip boníssim. Bueno, el mell ha perdonat. I el list és més ràpid. Bueno, però és que el mell defensa més. No reinicio, o sigui, aquí... No reiniciem. Espera, és que el Davidson és molt lent. Hauria de fer el right, realment, en lloc del list. Aquest aquí.
i aquest aquí. Hola. Vale. Però no, no servirà de res, tio. No servirà. És molt injust, eh? Perquè en cap cas em sembla que sigui un resultat just, sincerament. Que si és a Liverpool, és normal que et guanyi així, però estan jugant amb 10. Quedar-se a la banda... Juga en curt. No sé, no em sembla just, però què farem? Pot passar, és a Liverpool. No, però vull dir que la primera part t'ho has posat més difícil encara buscant un realisme. És igual, és igual. És igual, o sigui, és el realisme que toca, Jogo. És igual, o sigui, és normal perdre aquest partit. Tampoc hem d'arribar a les semis el primer any. O sigui, ho hem fet molt bé i ara és un xoc de realitat. És el que ha de ser, al fons. Que ho està fent més difícil, sí, perquè sóc idiota. Però després m'han expulsat un jugador rival i ho he intentat fer més fàcil i el joc m'ha putejat igualment. O sigui, hi ha hagut uns quants passes que no han tingut sentit i em quedava sola davant de porteria. No podia xutar amb Harley, apreto el passe, lamentable. Fora de joc? Fora! Gràcies per seguir-me, per cert, el Petito Gamer 24. Bon nom, el Petito. Quac, quac. 4-2 era prou correcte el resultat, tio. És que a sobre fallen, saps? Gires. Alça. Ja no pites la falta, no? Vale. Jo trobo que a l'equip rival la llei de l'avantatge sempre li dura més, tio. No ho trobeu? Sí, a mi em fan entrades i no em dura una puta merda la llei de l'avantatge, sincerament, no ho entenc. No hi arribo. La maneta és molt injusta, FIFA. Vale, bé, sap. L'haig aturat. Encares. Mira l'Undulu! He dit mira l'Undulu, tio! Per què no la pot passar l'Undulu? Hòstia puta, tio, és que res, eh? Ja em marcaran. Que bé que he volgut a Pitu Hype. Vale, bé, Pitu, hòstia. Bon partit del Pitu, tot i així. O sigui, el tercer gol ha sigut molt injust. Vale, l'Undulu. Segueix corrent, aviam si has lesionat algú amb una mica de sort. Llàstima. Puto Liverpool de merda, és que mira com està jugant, tio. Que rancis. Que rancis. No pot ser l'últim partit del directe, no? N'hem de fer un altre. Hem de tornar al partit de Lliga per recuperar sessions i ja està. Que rancis. Bueno, prou. Podeu robar la pilota, tio. Bé, Dedalus. Aviam, és normal que passi això. O sigui, insisteixo, som un equip de tercera divisió. Però hem plantat cara i hem jugat bé. Trobo que és un resultat enganyós i injust. Mira, possessió igualada. Fem un últim partit, nois. És un quart d'un, ho podem deixar aquí, si no. Ah, és lo normal, o sigui, aviam. Un ja dormir em sembla bé, Raquel. Aviam, hi ha un canvi de nivell brutal. Hem estat sent la revelació del torneig, però al final juguem contra un equip de primera que ha guanyat una puta Champions i que juga com els Àngels. O sigui, Liverpool, els 3 primers minuts de Liverpool m'he cagat en tot. No penso que haguem jugat malament. Però és que tenim la plantilla que tenim, que és la millor plantilla de tercera. Però ja en salt. I tot i així, Suzuki, que és un jugador que té experiència a primera i que estava preparat per jugar a Europa abans de tornar al puto Japó, ha demostrat que podia marcar Liverpool. El tema és que l'equip s'ha desfet amb el tercer gol just abans del descans, quan semblava que podíem fer coses grans. Sí, un partit més per oblidar aquests cabrons. Vale, el Davidson content, tot i la derrota, no passa res. El que tu diguis. Què toca ara?
lliga. Vale. Només ens queda la F-Cup, no? Ara ja, la Carabao, hem arribat molt lluny, la veritat. No sé si ens demanaven arribar a cap lloc, queda la F-Cup, de fet. Vale, anem a mirar com van aquests dos, perquè potser simulo un i jugo l'altre, i així el proper dia comencem mes de gener, i així comencem fitxatges. Algú recorda els escuts? Sí, jo crec que sí. Vale, el Plymouth va a 13. I l'altre crec que és el Doncaster, que va dir 9, llavors juguem el que toca, sí, el Plymouth. Ah, no, l'altre és l'MK, va una mica millor, però va pitjor que l'altre, igualment. Doncs juguem contra el Plymouth, no? Jo per dormir ja comentarem allò, tranquil, desenfocado, bona nit, maco. Gràcies per venir. Vale, l'MK va 15 i el Plymouth va... Bueno, aviam, realment 31-29 punts, no hi ha tanta diferència. Pues igual, juguem un partit i l'altre ja acabarem el mes un altre dia. No vull anar a entrenar a la Xina, tio. Queda molt lluny de casa. Nanitxa, tu, gràcies, d'accés. Ens hem de refer d'això. És que sobre han passat 3 dies, per tant, Mell estarà cansat. Farem jugar Lloyd. Mira, és que estan tots desmotivats. Descansa Raglan, juga Pollock. Davidson, capità. L'Elaya sí que juga. Haurà de jugar el Turner, que si no se'n moriran els altres. El Freestone l'agafo per aquí. El Lundulo ja l'agafo. I el Wright... Hòstia, hauria de fer descansar el Harley en el fons, perquè és que ho està jugant tot. D'acord que té 17 anys i té corda, però ho està jugant tot. Vale, dono descans al Williams, que ha jugat tot el partit d'abans. Agafo Koike. Turner... Vale, surto amb això. Anem a veure què passa, vale? En aquest últim partit. Anem a posar els sliders com toquen, espera. Merda, espera, com toca és més difícil, no? Ja estan ben posats, en el fons. Error al xut. 60 tenia jo d'error al xut? No, jo tenia 55, crec. Que 60 és molt. Tenia 55. Vale, ja està. Ara sí. Aviam, però és que és normal, és Allison, saps? És 90 i pico. O sigui, hem fet un gol amb Suzuki contra un porter boníssim amb sliders difícils. Té molt de mèrit, ja està. Ah, té molt de mèrit. Des de Johnny Rock Stadium. Va, a més, juguem a casa. Ens hem de retrobar amb la nostra afició. Però Suzuki ha fet els deures, eh? Suzuki ha marcat en equip de primera, ja està. No! Això era un canvi de banda. Sí, de debò, FIFA. Aquest partit sí que el tornaré a començar. Minut 0, fan un passe de merda. Aquí sí que es mereixen una reiniciamenta. Hòstia puta, tio. Si encara no ha passat res del partit, però m'està semblant un partit lleig per aquesta jugada. Alça manera, el camarat. Però què els agafen aquests jugadors? És que és a Carlloda, saps? I he perdut la pilota perquè són idiotes. Mare meva. Però FIFA, tio. Controla't una mica. Vale, bé. Belluma. Elaya. Vale, boníssima. Remata-la. Ah, era molt bona la jugada, tio. Otro hat-trick de Susi Kille i la Duimir. És un intent. Has retocat slider, que aquests no són Liverpool. Sí, he retocat. Jogo els sliders. Sí, els he posat, saps... el que toca. I jo m'he reduït l'error al xut, perquè el que toca, que és 55. Joder.
Dédalus. Pitu! Tremenda. Molt bé, Pitu. És que és bo. Què passa, que és molt baixet, o sigui, estem jugant amb un porter que té handicaps. Però molt bona aquesta aturada. Bueno, les físiques del joc una mica d'aquella manera, però la parada, vale? Això és l'important. Porter? Vale. Hòstia. Sí, la parada m'ha dit gros, realment. Però bé, Pitu, bé, Pitu. Bé, Koike. Vale, ja està, hòstia, això és una altra cosa. Que bé, Koike, sortint des del darrere, com accelera. I exacte, aturada va dir gros, però després de l'aturada... Recuperem la pilota després del córner, Koike accelera, veu a Elaya, i Elaya veu a Suzuki, i 28 gols en 22 partits. Si és que a Suzuki no li podem demanar més. L'únic que em fa ràbia és el puto penalti fallat contra l'últim classificat de quarta divisió que ens deixa fora de la trofi Papa Johnny's. Papa John's Trophy Cup, Cup Keep, Papa John's Pizza, no, Papa, ho estic dient bé, oi? Papa John's Trophy Cup. És sense cap? És només trofis? No ho sé. Papa John's. Perdó. Ah. Vale. Obre-la. Endavant. Nice. I arribes, i arribes, i arribes, i arribes, i arribes, i arribes, i arribes. Ah, falta't poc. Ah, lateral, no, m'ha saltat. Vale, Dédalus. Obres. Aturat. Mira al mig. Vale, Laia. May. Ah, no, Lloyd, clar, que no juga l'altre. Uf. Aquest partit és per anar-se a dormir amb bon sabor de boca. Doncs gairebé ho aconseguim amb aquest gol de Suzuki. Paciència. Elaya per Lloyd. Lloyd amb el cap per Wright. Merda, la jugada assajada no ha sortit bé. Puto Wright. Si hagués sigut list, per què no era list? Ah, llàstima. Si hagués sigut list, ho haguéssim fet bé. Merda. Vale, bé, molt bé el defensa tornant. Vale, Pitu. Vale, bé, Wright. Dédalus a la banda. Koike. No és fora de joc, àrbitre. Nice! Molt bé, Suzuki. Les d'empenya també s'han de marcar, eh? Que hi ha jugadors del Barça que no ho fan. Molt bé. Ja està, hòstia, això és una altra cosa. Aviam. És que tal com han començat el partit, dic, per què segueixen semblant al Liverpool? Ai. Molt bona la jugada, o sigui, aquesta jugada ha sigut molt bona. Estem jugant molt bé el futbol, som el millor equip de tercera, és que és veritat. Però aviam, és que si jugues contra el Liverpool... passen coses, és que és normal, o sigui, per qualitat individual el Liverpool ens dona mil voltes ja. I a més, tàcticament, el puto Klopp, després el FIFA farà el que li surti als collons, eh? Però... ja està, tio, sí, fantàstic. Partit, perfecte. 3-0 abans de la mitja part. O sigui, podríem sortir d'aquest partit i acabar el mes amb l'altre, però un moment que llavors és arriscat perquè potser llavors perdem. Si em dieu que sí, surto del partit que estem guanyant 3-0 i fem l'altre. Però em fa por, perquè potser aquest ara guanyem i l'altre el perdo i a la merda allà al final amb bon sabor de boca. Sí que jo de moment segueixo. Ah, per cert, espera, no he retocat. Xus... empatem? No, clarament no hem empatat. Complit, ja està. No sé si algú l'havia votat. Era bastant improbable que empatéssim. Hauria hagut de posar-lo de si fèiem el cinquè. Ens fèiem el cinquè.
Traieu-la. No. Hòstia puta, allò de refusar. Assignatura pendent, era, dels Fifes. Un botó que et permeti refusar bé. Ja, jo crec que podem gaudir d'aquest partit en calma. Estic a favor, Raquel. Què passa, Tau, carinyo? Vale. Vale, m'he flipat. La idea al meu cap era espectacular, però no... no ha sortit. Bé. Fluixa't una mica més la música, que és tard. Nois, nois? Hòstia puta, perquè no hi ha ningú. Impressionant. Vale, bé, Koike. No, oh, era un passe pel pito. Sort que m'han fet falta. Tau, no et llepis. Groga només. Vale, anem a fer canvis. Ha d'entrar l'Undulu, però... no sé per qui. De moment, Ramsey per Elaya és un partit on pot entrar. Turner pot tenir minuts, descansa Koike, tot i que Koike és molt bo, tio. Però bé, l'últim canvi serà l'Undulu. Però és que em sap greu donar-li. Li dono ja? Vale, vale, doncs... si Suzuki no fa hat-trick, acceptem el no hat-trick de Suzuki. O puc passar a una 4-4-2 en lloc d'una 4-3-3 i em peto el Ramsey i poso l'Undulu. Saps? És que em sap greu treure el Suzuki quan pot fer hat-trick, tio. Suzuki no m'ho perdonaria, jo crec. Si ha fet el hat-trick, jo dic, crec que em diu vale, però si no... ja està, transformo això en un 4-4-2 i a cagar. Nah, però la 3-5-2 ara em feia pal. Eren molts canvis. Tau. Un moment. L'Ondolo dins. 4-4-2 em sembla correcte. És el tercer sistema que provem amb aquesta entrenadora, no? Els últims passes són molt difícils. Vale. Bé, Turner. Turner em cau molt bé, la veritat, és molt dolent. Però és esforçat. No, què fa? L'Ondolo. Ai. Vale, s'equivoca. Tapem. Tapa el passe, tapa el passe! Això no havia d'acabar amb gol seu, tio. Molt injust no tenir porteria zero. Han defensat molt malament. Puta 4-4-2. Al final hem de posar el que coneixem. Però m'ha semblat que guanyant 3-0 i tal no calia arriscar amb la 3-5-2. Tot i que em dóna molt control de partit, però... dic, no sé, en defensa anem bé, mantenim la 4-4-2 i ja està. Aviam. Vale, fora. Buah, he de jugar amb calma, eh. Right pel porter. Vale, pito calma. Right, té de luz. Vale. Paciència. Central, cap on vas? Bueno, hem tingut sort.
Ai, list. Vale, te'l quedes? No. Hòstia puta, tio. Un amb l'ondulo l'he de tenir. Hòstia, al final... 82 i ens estem complicant la vida. Vale, bé. Vaig ensenyar la pilota als peus. Uf, que forta! Ja arribes, ja arribes, ja arribes! No! L'ha passat molt malament. Jo he sigut quadrat quadrat, però l'ha passat llarga i no per sota. L'ondulo gira. Encara l'ondulo. Encara l'ondulo. Puto joc. Per què el passe de list no podia ser bo? Fora de joc? No. Doncs Pituhai fa 1,74 m, però acaba d'evitar una vaselina. Fota't, davanter. I ara per tontos marquem nosaltres, va. Ara sí. No, l'ondulú. No ho puc creure, tio, de debò no remata això. FIFA. No ho puc creure, això havia de ser gol de l'ondulú, claríssim. Tio, li he centrat. Puto lis, que malament que s'entra, també és veritat. Però això havia de ser gol. En fi, m'han robat el 4-0 i he acabat guanyant només 3-1, ha sigut molt injust. Acabem el directe, líders en lliga, això sí. He fet tot el que m'heu demanat, fills de puta, he cantat. He jugat contra Liverpool, he perdut. 56 punts, és que anem bestialment bé. I Suzuki 29 gols, vale, nice. Vale. Pot aconseguir, lo de 56 gols, poca... 55. Ai, potser ja han jugat lo de la Champions, mira. Té segur un bon partit, sí, està bé. Em fa ràbia el gol final, tonto aquell, que no calia. Però si anem molt bé la Lliga, només 4 partits perduts, només 2 empats, 22 gols en contra. I 18 al Sunderland. Som el tercer equip menys golejat, veig que n'hi ha un que en té 21 al Lincoln. Hem d'acabar sent l'equip menys golejat. Per això aquests gols tontos al final de la partida em fan ràbia. Això ja ho veurem el proper dia, no? Hòstia, ens ha tocat el Sunderland. Vale, ens ha tocat el Sunderland. A la Carabao, qui ha acabat passant? Vale. El Chelsea s'ha carregat l'Arsenal, l'Aston Villa s'ha carregat l'Leicester i el United a l'West Ham. És que mireu els equips que hi ha. L'any que ve, a segona, amb aquest equip, la Tina escoltarà ofertes de més equips? No, jo crec que a segona hi hem de jugar. O sigui, ja que puges l'equip a segona, fas la temporada a segona. Però després, tenint en compte que potser no pugem a primera, qui sap, potser sí, o que potser no sé què, doncs hem de veure què fem. Hem de veure si marxem a un altre lloc. Aviam què ha passat a la Champions. Vale. Atlètic Juve, Villarreal sempre acaba primer, el Chelsea fora, lol. Milan-Bayern, però no hauria d'haver-hi el Barça en aquest grup. Milan-Bayern, Ajax-Rangers. Barça-PSG-Besiktas. Això és perquè vam posar que no hi hagués Champions i llavors no ha sigut la Champions real. Crec que ha sigut aquesta la merda. Hòstia, el City fora també. Oh, està desvirtuadíssima aquesta Champions. Vale, crec que si poses que no hi hagi Champions la primera temporada, s'inventa els grups. No sé, és el que se m'està acudint, però bé. Hi ha cap equip gran aquí que s'hagi quedat fora? No. Doncs el Newcastle que fa l'Europa League, s'ho ha inventat. Vale, és una merda això. O sigui, aquesta primera Champions, aquesta primera temporada d'Europa no li feu cas. Clar, o sigui, el Newcastle no està jugant. Vale, està desvirtuadíssim. El Tottenham... Unió de Berlín, que lol. Roma... El Celta, veus? Vale, doncs l'altre dia dèiem allò de primer any en competició europea. Doncs la cagada és dir que no, perquè llavors s'inventen això. Si el Benfica, què fa aquí? No té sentit, tio. És una cagada, eh? Ai. Aquí ja se'n va anar Dembélé. Hòstia, anem a mirar on està Dembélé. Segurament segueix el Barça, eh? Jo crec que Dembélé no marxa del Barça al FIFA, és massa important allà. Sí, segueix el Barça. Intentem la seva sessió. Acabem el directe intentant la sessió d'Ousmane Dembélé. Em diran que no me l'accepten. Tampoc. I el seu fitxatge?
no ens podem permetre la clàusula, llàstima. Doncs no hi ha, no hi ha broma final. Què farem? Bona nit a tots. Descanseu. Anem a fer una raid, que sempre fa il·lusió, i marxem. Mira, anem a fer una raid als creadors, avui toca enviar-vos el grup, el grup pare. Bona nit a tothom, a reveure. Ens veiem no sé quan. Fitxa línia. Oh! Però crec que es retira. Bona nit, fem la raid.